Espai patrocinat per Glosa Marina. Bon vespre, estimat-vos, senyor, molt i molt faig un aplaudiment, perquè hem de començar, hem de començar. Això se diu fer tele. Ara t'ha agradat a tu, Toni, això que he fet jo? Ara t'ha agradat? Vine, ja, li feim feina a en Toni, o no? Sí. En Toni, la càmera enrere, aquí molt bé i negre, ja no hi ha llums en aquesta banda. Vinga, que estic escoltant. La càmera la més en fora, va, te porta allà davant. El que passa que aquí hauria d'haver-hi la capçalera del programa. Un moment, aquí, per en Toni. I el que he fet jo just davant de la capçalera, en Toni em diu, costa més, baixa un pot més la grua, efectivament, per en Toni. I ara, a la capçalera. No crideu, no crideu, perquè ara hi hauria la capçalera, vendria capçalera, i en Toni entra i apuli ben per en Toni. I vamonos! Ja està. Molt bé, molt bé. Bon vespre, bon vespre. Així m'agrada. Bon. Ja ho deia... Fascinant. S'ha de fer de tot. Paquita Tomàs, content de veure, preciosa. Jo, content de veure. Tothom no, parla. I aquesta dona, quant d'any té, m'adiven? 72. 72, fet de fa un parell de dies. 48 hores, molt d'anys, Paquita. Ja, molt d'anys. Estic molt feliç, o sigui, ja... Deus no tenir qualque cosa amb el dimoni, perquè estàs cada vegada sí, més guapa, meu, una pelleta fineta... No diguis més dos. Que t'has operada. M'ho demanen. De que m'ha operada? Bueno, no t'ho vull dir. Que sé, jo... Ara s'operen. Qui és qui parlava d'escul o no sé què deia? No. Joan Carles. Joan Carles, bon vespre. Un aplaudiment, Joan Carles. Madame Pereta, que li varen dir un dia, i per cert, te haurà sorpreses en el darrer programa d'aquesta temporada. No vull dir res més. Joan Carles, parlaves abans d'aquest les celebrities que diuen ara, les famoses, se'n van a metges, a Hollywood, i se blanquegen es fora de, parlant clar. És cool. Vull dir, i tu ho demanaves, i com som mirem si el tuen? Clar, com saps tu si el tens negre? En el mòbil, un moment donat, pot fer meravelles. No? Ha de ser que qualcú te'l vigili. Sí. I ha de ser que qualcú te digui, escolta... No vol mirar si estic molt negre. Negre, com vendria a fer un blanqueamiento anal. I per què ha de ser blanc? Me deman jo, per què ha de ser blanc? Jo ja no he arribat a demanar tant, Paquita. I com se blanqueja? Com se blanqueja... Se blanqueja a clíniques de cirurgia estètica. Molt bé. I no és broma. Vull dir, la gent se pot pensar que estem fent... No és el tema d'avui. No és el tema d'avui, tranquil·litat. Aplaudiment per tots, sou simpàtics. Bon vespre, bon vespre. Vem. Aquestes entrades així els fa impressionament per ja descartar determinats espectadors que ja són molt elevats i se pensen que perquè se xerra de coses molt senzilles i properes i en simpatia, aquí hi ha una curtó general. Que no! Canvieu de cadena per mirar Bé. Llavors ens trobareu una programació extraordinària, però probablement, a part de bromes, no tan profera com la que teniu aquí. Senyor Bogat, com es fa aquest molt senyor? Bé, que molt bé. Content i t'enyoraves, sí, mare passada, no te van tenir per tal, per Galícia? Fantàstic, molt bé. He dinat poc, he caminat poc. És un luxe tenir-me de tot. Perquè ja te poses morat. Si ho has puït, sí. Això sí. En Lots, avui tenim telefonades en directe de Narissa. Tindrem en Ana López per telèfon. Si no hi ha res de nou i no me falla l'Skype, avui farem un Skype amb Clàudia, que no ha pogut venir, llavors li farem un Skype amb ella. Però per començar, música de por, perquè posant ja el tema aquí baix de què va avui. Pens que això que llegiu ara aquí és una cosa que jo crec que ens afecta a tots. Te fan por els canvis? I diré, els canvis de què? Te fa por, com ho diria, mem? Sí, aneu a YouTube, en què vas programa, i cercau com sortir de la zona de confort, la zona de confort, que diuen. Sí. Tot això està de moda, tot això dels coachings i aquestes coses. La zona de confort, què és la zona de confort? Estau bé aquí, on estau? Estau contents, sou feliços, realment? Voldríeu canviar coses a la vida? Podeu canviar coses a la vida? Perquè un diu, jo voldria canviar de feina, però no puc. Tenc unes responsabilitats familiars, tenc una hipoteca, per aventura un quan és funcionari, per aventura té les sopes garantides i pot tenir una hipoteca. No, mira, Joan Carles, és que tu mateix avui m'aixalaves que no tenc cap hipoteca i a més és funcionari. Vull dir que, és que no pot ser res millor i Napolita els pot tots junts a posta. Sí. Però, clar, és diferent saber que tens les sopes guanyades, siguin poques o siguin més, i així tens un guany, no? Un guany en el sentit emocional de que, mira, no menjarem molt, però menjarem, no? Menjarem a final de mes. Això està molt bé, això és fantàstic, però la gent
que té una hipoteca, que no té una paga fixa. Dèiem, paga de l'estat, deien un temps, no? Paga de l'estat. El deien, sí. I totes aquestes coses, clar, dius, molta gent potser viu frustrada, perquè voldria fer un canvi a la feina, voldria fer una crescuda a la seva vida professional i no hi ha manera, perquè té responsabilitats. Totes aquestes coses ens afecten emocionalment. El tema és molt ample, evidentment. Poden xerrar de feina, poden xerrar el que vulgueu. Parelles, per exemple, teniu por de que un moment donat la parella vos fugi i n'hi ha que se posen molt gelosos i hi pot haver molt de problemes. La gelosia no d'un lloc. No sé si esteu d'acord, però per si mateix... És un tema, això. És un tema, és un tema. Però en general, parlant dels canvis, a la pantalla que tenc darrere jo ara vos posaré un curtmetratge. Mireu, de postre, i vaig a posar senzillament un vídeo de YouTube. Un vídeo de YouTube que m'agradaria a lots que pareu atenció, perquè és un vídeo que de l'any 92, és un curtmetratge que vaig tenir l'ocasió de veure quan se va estrenar. I se va estrenar... Nancy, què va passar aquí? És que li ha caigut qualque cosa? Jo. Vale, idò, vinga. Ara ja està. No, agafau, vinga, no hi ha problema. Vale. Llavors, si jo ara componc això d'una vegada, podeu veure aquest curtmetratge. Mireu, és un curt que se diu The Hit. The Hit. Scop. Scop. Què vull que vegeu? El missatge que hi ha darrere. És un curtmetratge d'un jove, fet el 92, i fet, produït a les instal·lacions, per cert, magnífiques, que estan aquí mateix en el Parc Vic de Palma, ben a prop dels estudis de Canal 4, que se diu l'ADAT, és una unitat, podríem dir, de la Universitat de les Illes Balears, on en Juan Montes de Oca i na Mercedes Montes de Oca, dues persones adorables que els conec personalment, fa molt d'anys que ja des del 88, Joan, sobretot, en Juan Montes de Oca, varen tirar endavant un projecte, jo crec que pioner a tot l'estat. Animació per ordenador, 3D, no heu sentit parlar, i tot això. I han format amb molta gent, amb molts alumnes. Bé, idò, tot això per dir-vos que ens han cedit la possibilitat de passar aquest curt. Res, dura 2 minuts, un curtmetratge en 3D. Com heu dit, de fa anys. Lo interessant és el missatge que hi ha de fons. I el missatge és tan simple com quan un vol canviar, quan un vol sortir d'escaramull, per dir-ho d'alguna manera, amb una idea, a vegades el tracten de boig. No vols dir res més. Mireu això, escoltau. Bàsicament és so, és música, de fet, i company de so, jo pico play, i si no vols ser greu, i si això funciona, dona-li, so en vola. Miro-lo, pujam el so. Pujau fort i ho sentim dels companys. Se senten el plató? No? Pujau el plató, no se senten el plató, companys.
baixant la música una mica, però no la llevam, mantenint la música de fons. Magnífica feina, heu vist? Sí. Amb un indubtable significat. Un curtmetratge de fa més de 20 anys, pràcticament. Bon equip, és que el varen fer, enhorabona, per si deia. Me va impactar en el moment que varen convidar a l'estrena. És tan senzill com impactant, no? I és un poc el missatge, no? Tenim por de voler fer coses, de tractar de fer coses, tenim por en el que diran. Fins on mos condiciona el que mos diuen, no facis res, està mateix que te penses que faràs. Fins a quin punt mos afecta. Quantes frustracions no hi ha per no haver pogut aconseguir realment el que un... Se sentia capaç un moment donat i entrar en una dinàmica de... Bé, i ja està, resignació, escoltar el que diuen els altres. Clar, no és fàcil, no? Aposta avui a la paraula que tot coneixeu, emprenedoria, emprenedors i tot això, no? Alejandro Matei, que ha muntat el seu negoci, sempre que ha fet feina per altres i un moment donat... Les coses canvien, Alejandro, no fa tant, i a un moment donat decideixes muntar la teva empresa. Hi ha altres persones que jo crec que mos podran contar la seva experiència avui vespre. Lots, tenim por dels canvis? Vos fan por els canvis? Anem a parlar d'aquesta qüestió. D'aquí un moment entrarem en directe a un dels nostres col·laboradors i preparant la telefonada. Endavant. Jo que m'he fet aquesta pregunta un munt de vegades, també. Però també faria la pregunta al revés, és a dir, l'altra gent que mos rodeja té por que nosaltres canviem les coses. Molt bona. És a dir, sí. Si nosaltres canviem una manera d'actuar que tothom veu com normal perquè entenem que és millor, la gent que mos envolta, que està avançada a fer una cosa així, té por que nosaltres canviem les coses? I per què hauria de tenir por, en tot cas? No? I per què hauria de tenir por? Jo sempre dono un exemple massa greu dels funcionaris. No, ah, fem un pa canvi. No? Sí, no, ja començam, però ho fem perquè rebin i me mirin bé. És a dir, si un entra a fer feina en un lloc que tots sabien s'han fet les coses així, en un lloc de funcionariat, etc, etc, que les coses funcionen massa o manco bé, però de repent, de cop i volta, ve una persona que diu que és funcionari també com ells, i diu, això s'hauria de fer així perquè funciona millor, als altres potser no li va bé, li miren malament i diuen, no canviarem, idò, o te moldes a nosaltres o te fem més buit. I això, tothom coneix casos. I passa molt sovint, és a dir, la gent que mos envolta mos obliga a continuar dins la mateixa zona de confort que tenim, perquè li té por en els nostres canvis. No, jo te la... Perdona. No, tira. Anecdòticament. Sí, no és un debat de funcionari. Tu ets funcionari, jo no som funcionari. No, jo el que vull dir és que també tots jo trobo... Bé, jo som més còmode, diguem en el sentit, que m'agrada més... O sigui, si estic bé, no vull mudar. És la meva manera de pensar. Diuen els qui... No. Esquibarat, escatxa grata. Sí, ho diu. Diuen, una dita. I, sí. Ah. I llavors queda un altre que de... Val més lo bé conegut que lo bo per conèixer. Jo també som d'aquest sistema. Però bé, de tota manera, si una persona, si ara parlant d'una persona emprenedora, no per la mare de divorci ni tot això, jo trobo que una persona que li tura les cames és un mal assumpte. Jo, com que sempre he estat molt agorressada de tirar endavant, i ja em poden dir, això no tenia bé, això, llavors, vull provar. No. I tropes, i m'ho tonxicar, i ho faig. I el meu lema és, si ell ho fa, jo ho feia de mer millor. I en tot el que jo m'he fixat ho he fet més bé i he quedat la primera. O sigui, perquè si hi és. Només tenia una cosa, que és un detall, però que vos farà gràcia. Jo vaig aprendre de colcar amb bicicleta, que dèiem en aquell temps, jo tenia una milla muro. I no havia colcat mai bicicleta, i evitava molt per muro. I ella tenia una bicicleta, ella de dona. I me va deixar una dona del seu predí, i li va dir jo no aprendré. I vaig anar de muro a Santa Maria Lida, vaig caure 11 vegades. Tenia tots els genolls plens de sang, pareixia, vamos, el Sant Cristo. Però jo vaig aprendre de colcar amb bicicleta, vamos, i quan vaig tornar ja n'havia fet un tir. I quan vaig anar, vaig caure sempre així. Perquè em vaig haver de pressa i em vaig aprendre. El canvi, perdona, el canvi és això. Són fracassos darrere fracàs. És el camí. Aquest camí ens ajuda a canviar, a ser millors. Alejandro, conta-nos aquesta experiència teva tan recent. Precisament passes de fer feina a una empresa... Correcte. I un moment donat decidiu... Exacte, com vas decidir? I és un risc, no?, muntar avui en dia... Anem a veure. Jo he de dir que en so temps una persona va madurant, no? I cada dia aprens coses noves. Perdoneu. És una cosa que és innat dins d'una persona.
agafa el micro d'una vegada perquè te caurà 73 vegades. Sí, 73, i això ja, 74. Vinga, posa-t'ho així i parla, parla. No te perdoneu. Ja està. I sobretot el tema del canvi va venir perquè tenia ganes ja de començar a volar. Perquè jo realment era una persona que sabia que podia donar molt més del que podia donar. I vaig dir, per què no fer-ho? Vaig sortir de la zona de confort, va haver persones que em van ajudar molt a prendre una decisió i realment crec que és el millor que he pogut fer. Que després hi ha un sistema a de vora que te fa que realment te faci pensar un poquet, sí, però la família t'apoya, t'apoyen els bons amics i t'apoyen les persones que realment t'aprecien, que millor benzina com per tirar cap endavant i donar aquest pues canvi. Sí, de totes maneres, perdona, malament no te... Vull dir, si tu interiorment, tu i qualsevol, té un pensament de fer un canvi, sigui del tipus que sigui, ja només pel fet de s'interès o s'intenció de voler canviar, jo crec que ja val la pena fer-ho. Clar. És igual si t'equivoques, és igual. Ja val la pena fer-ho, ja ho compondràs. Perquè el que no pots fer, tu tenir inquietuds d'una manera o d'una altra, i passar por, o perquè no tens a ningú també que te doni suport, o perquè tothom te digui el contrari, tu te quedis bé, jo aquí amb aquest. I perquè som molt covards, també. Moment, Joan Carles fa una hora que vol parlar i crec que tu ets bastant més conservador amb aquest tema, llavors Xavi també vol dir. Jo som bastant com una Paquita, vull dir, jo som una persona que som bastant conservadora per lo que fa a fer canvis de cop i volta. Jo no som de canviar sempre i quan el que hagi de canviar de moment me vagi bé. Si aquella cosa que de moment me funciona, me sent còmode, confortable, com hem parlat fa un moment, me sent bé, he de reconèixer que me costa molt canviar. Joan Carles, perdona que... Hem vist el curtmetratge del Martellet? Jo penso que tu ets un martellet. Permeteu que t'ho digui, no? És a dir, com t'ho explic? Tu ets un home, jo te'l conec de fa molt d'anys, jo recordo el dia que m'has contat que havies tret la plaça, a l'escola. Sí. I sempre has estat un home inquiet, actor, has creat personatges, moda opereta, un capellà també brillant, molt de personatges, sempre brodantes personatges. T'he vist fer teatre dramàtic i ets espectacular. Ho dic de cor, ja està com... No. Sí, ja també ho he dit. No. Pens que és un actor tot terreny del millor que tenim a les Illes Balears. Ho dic de cor, això. Però ell és mestre. L'encanta aquesta docència. M'agrada molt, m'agrada molt. I era la seva vocació. Però mai has deixat de fer un caramull de coses més. Si has pogut muntar una revista, l'has muntada. És a dir, no ets una persona que diu, no, ja tinc un sou. Cada mes podria dir, va, si és una que no t'escolta la música, no, sempre estàs enmig, i estar enmig costa cau, saps? Costa molt cau. Perquè m'ho donen sabatades de pertot. De pertot. Besades també, però sabatades també. Més sabatades a vegades que besades. Per tant, no estic segur que siguis tan conservador, perquè has fet moltes coses, tu. Ja, però jo el que te vull dir és que... Com ho puc explicar? Anem a veure. A mi m'agrada canviar i fer coses diferents, constantment. Però jo supos que sempre m'agrada fer aquests canvis perquè tinc una part segura a la qual heu anomenat ser funcionari. M'enteneu? És vera. Però en els funcionaris, que no m'agradaria que el debat acabés en el funcionariat, si pot ser... No, és el tema. Perdó, quan me referia a funcionari, un funcionari pot ser una persona que fa feina en una empresa privada. I m'explic. No és que tingui la plaça de l'Estat, sinó és que fa la seva rutina cada dia igual i d'aquí no vol sortir. Quan me refereix a un funcionari, me refereix a un funcionari en aquest sentit. Però un funcionari de l'Estat sap que cada mes cobrarà. Bé, de moment, perquè també vivim situacions que es primer que deixa de cobrar, a vegades és el funcionari. Jo m'he sentit al·ludit en sa Martella. Alerta. Per què ho dius, nen? Perquè jo també som... Té martell o martellet? Jo som... Depèn del dia. Estenaes, tu. Unes bones estenaes, tu, per mi. Però vaja, vinga. No, però a mi jo volia dir que normalment tenim por a lo desconegut, no? Fins que no arribam en el lloc on... esperam arribar a qualsevol cosa, no mos tranquil·litzam. Això és el primer, i és normal tenir por. El que passa és que hem de vèncer i hem de ser valents i tirar cap endavant i lluitar per allò que un verdaderament se sent ple amb ell mateix. Això és molt guapo de dir. Deixa-ho acabar. Toni, què vols fer a la vida, tu? Jo és que encara no ho sé, perquè jo soc molt jove. Encara no ho sé. Però bé, de moment estic aquí. Jolín, i què esperes de dir 50 anys? Xavi, a les darreries de sa vida. No esteu comentant una cosa que crec que és fonamental. I ets la il·lusió en què se'n fan les coses. Exacte.
en Toni mateix, ara ho acaba de dir ell, tot sol, no té suficient il·lusió per emprendre una cosa. O molta il·lusió per emprendre nevàries i no saps per on tirar, també pot ser. No, Ana López, no, bon vespre. Ana. Anita, Anita, com estàs? Buenas noches. Gràcies per estar en altres programes. Aquí se fot a la nana, crec que la tenim, perquè la gent reconegui Ana López. Gràcies, Anna. Sé que avui no podries estar en altres en directe, però el manco te tenim per telèfon. Anna, el tema d'avui és que fan por els canvis. I a tu? Anna. Bueno, os estoy siguiendo un poquito así como puedo, porque bueno, estoy trabajando y tengo la tele muy bajita puesta. Pero me he dado cuenta que hasta ahora estáis hablando de hacer los cambios, porque es el tema de la noche, evidentemente, pero de cambios un poco voluntarios, ¿no? De decir, quiero salir de mi zona de confort y sí. o te das cuenta que estás en la zona de confort y piensas salir, ¿no? Con algún proyecto o con lo que sea. Pero a veces no nos hemos dado cuenta que a veces el cambio puede ser obligado, ¿no? Porque no te quede otra. Es decir, que ese cambio da mucho más miedo, ¿no? Una persona, por ejemplo, Alejandro está en su trabajo y dice, bueno, pues voy a dejar el trabajo porque voy a montar una empresa y me quiero independizar. Pero, ¿y si no decides tú irte, no? Si te despiden y de la noche a la mañana te ves con algo que tenías y ya no lo tienes y tienes que empezar de cero y te tienes que buscar la vida de alguna manera, pues, bueno, pues ahí, claro, que supongo que da muchísimo más miedo. Ana, ¿te ha pasado? ¿No? ¿Te ha pasado? Sí, sí que me ha pasado. Yo he estado en las dos bandas, o sea, y he estado mucho tiempo trabajando y teniendo y pensando que lo tenía todo, pero me he sentido como vacía, ¿no? Tener a mi alrededor de todo, trabajo, una casa, comida, no me ha faltado de nada, pero siempre he tenido por dentro esa inquietud de buscar algo más, de cambiar. Yo no me sé ver en mi zona de confort. Recuerda lo que pone en tu, creo que es en tu Instagram, la red social, si no la has cambiado, ¿qué pones? El texto, la descripción de ti. La he modificado un poco, pero ponía mallorquina, criminóloga y vividora, ¿no? Cuando tú la viste. Claro. Sí, vividora. Sí, sí. Pero no lo entiendo peyorativamente. Sí. Quiero decir, de vivir la vida también. No, por supuesto. Aparte, hay un dicho que dice, si quieres resultados diferentes, pues tendrás que hacer cosas diferentes, ¿no? Entonces yo toda mi vida realmente ha sido así. Siempre he querido, cuando no he querido tener los mismos resultados, pues he tenido que ir al origen y cambiar algo para poder obtener otro tipo de resultados. Y es que además estoy convencidísima que no hay otra manera. ¿A costa de qué, Ana? Hay que preocuparse hasta cierto punto. Es decir, una persona pot tenir fills, pot tenir responsabilitats, evidentment adquirides, parlàvem d'hipoteques, parlàvem de família, però no tothom pot tenir la llibertat, Anna, de dir fins aquí i faig un canvi vital. Bueno, evidentemente existen unas variables que no todo el mundo cuenta con las mismas variables. Es decir, yo no tengo hijos, sí que tengo una hipoteca, pero también tengo muy claro que una hipoteca, pues, oye, o vendes la casa o la alquilas o... Te vengo a decir que también es desde donde mires la perspectiva, ¿no? Que mires y luego las trabas que tú mismo te quieras poner, porque muchas veces la vida pone trabas, pero las que nos ponemos nosotros... son brutales, es decir, muchas veces ponemos peros y pegas donde realmente podría ser un camino más llano, ¿eh? Joan Carles te quiere decir algo. Joan Carles. Ana, como educadora. Hola, buenas noches. Pero tú como educadora social o trabajadora social, yo creo que tú eres consciente de... Educadora. ¿Perdón? Educadora social. Yo creo que tú eres consciente, porque palpas mucho la calle día a día, que los cambios dan miedo. Sean por obligación o por voluntad propia. Que por obligación. Pero el cambio de por sí siempre da miedo. Al menos da respeto. Vamos a ver qué va a pasar. Da angustia. No siempre. Escoltame, Ana, men, que diu que ho tenim per telèfon. No, totalmente, totalmente. Además, en esto estoy de acuerdo con lo que ha dicho antes Toni. Que el miedo a lo desconocido siempre está. Es decir, puede haber una parte de adrenalina o de morbo, de curiosidad y siempre te queda... Hombre, antes de que te quede la sensación de ¿y qué hubiera pasado si lo hubiese hecho? Pues mira, casi que mejor hacerlo, ¿no? Pero, bueno, sí, yo en eso no tengo nada que objetar. Me refiero a que todos los cambios pues dan miedo.
pero luego ya es una cuestión, yo estoy convencida también de que la gente realmente llega a hacer algo o a no hacerlo según le compense o no. Y, y esa manera de utilizar el compense o no, no de una forma peyorativa, sino realmente de los intereses de cada uno, ¿no? Es decir, me compensa hacer pero, esto por los motivos que sean, sí, Ana, no me compensa Ana, por el que dirán, antes hablabais del que dirán. Ana, pues, perdona. Hay gente que no llega a hacer algo pues por el que dirán. Ana, escucha, pero vamos a ver, ¿tú crees que muchas veces siempre decimos es que los cambios son para cosas positivas y a veces tú te ilusionas y haces ese cambio y efectivamente es una cosa positiva y otras te ilusionas con cambios que no llegan a producirse y a lo largo del tiempo, con el paso del tiempo, te das cuenta que ojalá que muy bien ha ido en no hacer ese cambio. Porque si lo hubieses hecho delante de los resultados que el tiempo te demuestra, ves que hubiese ido a peor. No siempre los cambios tiran a positivo. Has fet un canvi i has fracassat. Efectivament. Algú de tornar se sortia. I algú de tornar enrere. A la casilla de salida. Moltes vegades ens plantegem els canvis com una cosa positiva, com una cosa d'anar cap endavant. Pot fracassar. I a vegades fem canvis que moltes vegades no són ni necessaris fer-los, no. Que els defenem perquè, au, anem a fer els canvis. Però, no. Però tota aquesta experiència moment. Que t'adona, que t'enriqueix. Aquesta experiència, t'enriqueix segons el moment de vida que té un. No, però igualment segons el moment servirà per canviar però, aquest Javier, ritme. Però, Javier, t'enriquirà. T'adona tal cop que quedes assegut per sempre. Clar, t'enriquirà segons el moment que tu tens. Si tu tens un moment que te pot permetre un canvi i que el canvi surti bé o surti malament, fantàstic. Des que te surt malament, t'aprendràs. Des que te surt bé, aniràs endavant. Però si tens, si te pega per fer un canvi o no te queda més remei que fer un canvi i aquest canvi te surt malament, alerta'ns o canvia. Hauràs de recuperar d'una altra manera. No sé si no has vist la pel·lícula Come reza ama. L'heu vist, la pel·lícula Come reza ama? No l'he vista. Sí, de nou. És una pel·lícula molt bona, de Julia Roberts, que la recomana a tothom, que és una persona que té un fracàs amorós i diu, tomo un any sabàtico, no tothom ho pot fer. No me puc anar a l'Índia, no me puc anar a Itàlia, no me puc anar allà. És a dir, no tothom ho pot fer. Arrepiéntete de lo que hagas, o sempre te vas a arrepentir de lo que no hagis fet. Hem equivocat. És que jo, per dir, som regulars. Jo quiero puntualizar una cosa. Jo, llavors, quan diu una cosa així, mira la càmera i fa així. Anita, algun detall més, alguna cosa més que vulguis afegir? Anna. Nada, que lo único que quiero añadir es que yo creo que cuando una persona se plantea hacer un cambio es porque realmente hay algo que no funciona en su vida o que quiere mejorar, porque si no, es que ni te lo planteas. Yo tengo gente a mi alrededor que los he visto desde hace años siempre haciendo lo mismo, hasta casi vestidos igual, y es gente que no tiene la necesidad, que está tan feliz con lo mucho, con lo poco que tiene, que no tiene esa necesidad, y eso pues creo que también es súper respetable. Sin duda. Pero sabes que, Ana, desde hace ya tiempo estoy metido en temas de coaching y de motivación y follón de guest. Bueno, esa cuestión es que hay un concepto que está muy de moda que se llama la resiliencia. La resiliencia. Sí. Yo soy experta en eso. Exacto, exacto. Y tú sabes bien que esto viene de otro campo. En realidad viene de, creo recordar que de la física, ¿no? Es de la capacidad que tiene un material para absorber energía sin deformarse, antes de deformarse ¿no? Y esto aplicado a la persona, es decir, lo puedes entender como no es tan sa força, permeten que te parli en mallorquí, no es tan sa força que tingui sa persona per tirar endavant, com sa força i sa capacitat que té una persona per caure i tornar-se a aixecar, no sé si m'enteneu, i caure i aixecar-se, Aquí és on hi ha, efectivament, sa capacitat d'absorció d'aquesta energia negativa que té, en sortirem, au, vinga. Torna-me y torna ahí. Y eso es fantástico. Ana, un placer tenerte en el programa. Gracias, siento que no puedas estar con nosotros hoy. Gracias por la llamada y reíros un poquito más, que estáis todos muy serios hoy, ¿eh? Ah, sense cap dubte. Fueron cualquier animalada. De hecho, en unos minutos entra Lisa en directo, imagínate lo que nos espera. Venga. Bueno, gracias, pues Ana. Muchas gracias. Un abrazo, bananit, bananit. Adiós y felicidades, Paquita. Paquita, sí. Te doy un moldines, Ay, gracias, bombón, ya me voy a ver día ahí. Muy bien, ya está, ya, gracias. Tony, gracias, bananit. Toni, mete un poquito de caña, Toni, que estás muy callado. Sí, no li diguis que venim més caña perquè m'ho fotrà tot de fora. José Antonio fa una estona que no... Per parlar, pobrets. Digues. Yo, hablando de cambios, yo, por ejemplo, en el trabajo, yo siempre he sido comercial, o sea, he sido vendedor. Yo trabajo en una empresa mallorquina de aquí. Pelícano.
¿Te suena de algo? Pelícano. Cené con una gente que te aprecia mucho el sábado y me dicen, ¡ostras, tienes al Pelícano! Pelícano. Y te llamaban así simpáticamente, ¿verdad? Simpáticamente, y lo dicho, y ahora Top Boveas dirá que es en Pelícano. Y en Pedro Rus es testigo. Y en Pedro es testigo, es testimonio también. Va, van. Y entonces, claro, llegó un momento que tuve que tomar una decisión, que era salir de esta empresa, ¿vale? Estaba fijo, llevo muchos años trabajando, o coger la alternativa de irme a otra empresa, de ya subir un cargo más arriba. Y entonces, claro, me planteé, estaba soltero, no tenía compromiso con nadie, no salía con mi mujer, éramos novios todavía, y dije, bueno, pues venga, vamos a cambiar. Y me opté por cambiar. La jugada en ese momento me salió casi medio bien, ¿vale? ¿Qué quiere decir casi medio bien? Que al final, cuando de lo prometido y lo que te prometen, no hay nada. Sí. O sea, sigue siendo lo mismo, todo sigue siendo igual, y dice, bueno, entonces lo que habíamos hablado, bueno, no, esto es con el tiempo y tal, y te sientes un poco defraudado. Vale, entonces me quería ir, pero tampoco me quería ir porque ya nos íbamos a casa, íbamos a tener el niño, y decíamos, hostia, pues no me puedo ir, y me salió lo del aeropuerto, y dije, y entonces, pero de cabeza, ¿eh? Dije, sí, y me fui al aeropuerto. Vale, pues empecé a eventuar en el 2005, y llevo ya 10 años trabajando en el aeropuerto, soy fijo discontinuo, trabajo las temporadas y en invierno estoy en el paro. Vale, ¿Que opto por cambiar de trabajo? Claro que sí. Yo no voy a quedarme ahora trabajando siempre en Acciona. O sea, yo en un futuro, si todo esto de la venta o otra cosa me sale y puedo mejorar, claro que voy a mejorar y haré un cambio. ¿Y te arrepentes del primer cambio que vas a hacer? ¿Del primer cambio de irme de la empresa esta mallorquina a la otra? Sí, la verdad es que sí. ¿Sí? Y muchas veces hablando con el jefe, que incluso hemos tenido contacto dentro y fuera, pues sí, la verdad. Confirma. Sí, jo confirmo. Ja... O sea, sí. Sí. Però això va ser base, perquè després, però... quan vas sortir dels aeroports, ni n'has de cap. Perquè, si no, si hagués quedat en aquella empresa, que... que ara... No, el final de tu cambio ha sido lo positivo que estás en el aeropuerto. De momento sí. ¿Verdad? Ha habido un camino, ha habido un recorrido. Positiu. Per lo que diu, voldria estar millor a la primera empresa. No. Una persona que vol dir tornar al principi, vol dir que el seu canvi no està positiu. No. Si no, la 90, que van en el 2005, pues, cambió mucho respecto al año 1994, 95, 96. Claro. Ahora, por ejemplo, la autoventa que se hacía antes no se hace ahora. Perdona, autoventa no de los coches, se refiere, ¿no? No, autoventa de productos. De productos. Vas a un bar, caramelos, vale, chucherías, patatillas. Te comprendo. Tú sabes que la autoventa hoy en día no hay autoventa, prácticamente hay, pero muy poco, ya no es como antes. No, ¿vale? Entonces, claro, volver para atrás, para estar 6 meses de temporada, entonces analiza si vuelves a hacer 6 meses de temporada eventual o vas al aeropuerto, que sabes que a los 3 años te hacían fijo discontinuo. Entonces, ¿qué haces? Tienes que mover, podía volver para atrás o tirar un paso adelante. Dije, un paso adelante. Exacto. Y tiré hacia adelante. Más ha ido bien, pero no significa que yo... Aquí te obliga, porque a fer-ho. Aquí hi ha molt, claro, que parlar, perquè tu, per exemple, per fer aquest canvi i tot això, per Ventura, jo no ho sé, però per Ventura la teva dona tenia un sou fixo o no fixo, sí, per anar vivint. Perquè si tu has d'anar provant, penses, hi ha que menjar. Claro. Si no tens un racó... Hombre, mi mujer trabajava en aquel tiempo. Entonces, es lo que ja he intentat explicar en un principi. Mireu qui tenim, Clàudia Castaño, Skype. Clàudia, per anar a Clàudia, la tenim aquí en directe. És a casa seva. Hola, Clàudia, com estàs? Hola, és el fin, eh? Es que os oigo, ahora os oigo. ¿Nos oyes bien, Clàudia? Muy bien, sí, te tenemos a toda pantalla, la tenim, eh? Vull dir, ara tenim més plano. Me veo. Molt bé. Clàudia, gràcies per estar amb nosaltres. Avui no podries estar personalment, sé que estàs amb una indisposició, però sí, així tot... Pachucha. Estàs pachucha, però t'han dit, tienes que entrar en un tema que mos agradaria saber la teva opinió. Ja veus quin tema és. Se por a canviar a la zona de confort, a dejar esa zona de confort, hasta donde quieras y hasta donde puedas. ¿Cuál es tu opinión? No, a ver, yo creo que frases como las que ha dicho Paquita me dan un poco de pena, ¿no? Porque eso de más vale bueno conocido, si bueno conocido que malo por conocer, tampoco es eso. Es evidente que los cambios dan miedo, porque si no, no nos plantearíamos realizar un cambio, pero precisamente el hecho, yo siempre soy de la opinión de que el hecho de que se plantee un cambio es que, como decís aquí en Mallorca, ando fe un pensament, porque si se plantea la opción es que hay que valorar por lo menos el hacerlo o no. Y yo creo que realmente cualquier cambio, sea impuesto o voluntario, da miedo, pero está en la diferencia de la persona, se marca precisamente en ese momento en el que se deja que el miedo le venza o realmente se lanza a hacer el cambio. Y luego también creo que hay otro tipo de cambio, que es
el cambio opcional y el cambio que sabemos que se tiene que hacer, pero nos entra el miedo por la vagancia, porque realmente sabemos que ese cambio tenemos que hacerlo, pero nos escudamos en el miedo porque realmente no nos viene bien o no es lo que más nos apetece, pero que realmente sabemos que el futuro y el progreso pasa por ese cambio. Y es un poco la pereza de la que hablaba Juan Carlos, a lo mejor un poco, de decir, a ver, yo que estoy tan cómodo, por mucho que me digan que esto va a mejorar, sin ninguna garantía en que me tengo que basar para realizar realmente el cambio. Y ya es una cuestión de confianza. Pero a mí, por ejemplo, me gusta mucho una frase de este tema, de una película de Will Smith, que a mí la película no me gustó, pero la frase era muy buena, que decía, ante un cambio, un peligro, el cambio y el peligro es real, pero el miedo es una opción. Entonces, llegado el momento, cuando sabes que tienes que hacer el cambio, tener miedo es una tontería, porque al fin y al cabo, si es lo que hay, pues es lo que hay, y mejor afrontarlo con alegría que no con miedo. Quédate ahí, no te vayas, no te'n pots anar, vull dir, estàs a Skype. Què en penseu d'aquesta... Hoy sí me puedo ir, hoy me puedo ir a la cama. Escolta, què en penseu d'aquesta frase que ha dit ara mateix? Però també... És una opció tenir por. Tenir por. Què en penseu d'això? És que la por no és la mateixa, que és el que ven xerrant a Clàudia. És a dir, tenir por en els 25 anys, 20 anys, en un canvi, no és el mateix que fes canvi en els 45, 50 anys. La por és distinta. És a dir, quan tens 25 anys no tens cap por i has de canviar. Quan més edat tens i més càrrega tu darrere, més por tens. En aquest moment això em passa a mi. Vull dir, jo tenc una edat, tenc 45 anys, jo som funcionari de carrera, molt bé, tenc el que dèiem el sou, en teoria, cada mes, en teoria segur, però a mi se me fa una oferta fa 8 dies de fer una cosa, per exemple, a nivell teatral, fora de Balears. Clar, però per fer-la fora de Balears estem parlant de mesos o un any mínim. Ara pot demanar una excedència. Va! Però això me fa por. Ho has fet a fer comissió de servei? Sí. Encara ha fet comissió de servei. Això jo no ho puc fer. Però jo no ho puc fer. Ni tu tampoc. Però tu tens una opció. Però si tinguessis 25 anys, ho haguessis fet. Sí. Aquí està. No hauria dubtat gent ni mica. Perquè no tens la por. No se mateixa la por una edat que una altra. Perdona'm, però això t'he interromput perquè m'ha agradat molt el que has dit de l'edat. L'edat és fonamental. Quan tenim una certa edat, els canvis fan por, fan més por que 25, com 10, amb 18 anys. No, jo no tindria gens de por. Jo en tinc 41 i ho he fet. Bé, però jo soc una edat valenta. Joan Carles, en Javi no està d'acord amb això. No estic gent d'acord. Per què? Un segon, Clàudia. No, és que torno una altra vegada a lo mateix. És a dir, la il·lusió, és a dir, la paraula por, és saber si és por o és que no estàs convençut i no té res que veure. És que a vegades no és el mateix, eh? No és el mateix. Moltes vegades és una cosa que podem fer. T'entenc, però no és això. I se posa una cosa positiva, en certa manera, perquè mos fa pensar, mos fa aturar un moment i reflexionar i fer que aquestes coses siguin racionals. Una micona de por. També he dit una cosa, jo no sé si estareu d'acord amb mi, però la por és una cosa també cultural. Vull dir que se mos ha anat educant en sa alerta, aquí no que anem, perdoneu, anem amb els dinosaurios també, som els sàvies també tenia por. No toquis això, ves alerta que te faràs. Però no, se por sempre ha assistit a totes les races. Toni, Joan, siguis de sa cultura, ai perdona, Joan. Toni està allà, digui'm bé. Tens raó. Disculpa. Però culturalment, sigui de que sigui la cultura que sigui, sempre t'han inculcat por. A diferents coses, però t'han inculcat por. L'adult és el humà, no ho hem de dir. I por també. Se paraula se fa la senyesta de ves alerta en lo que fas. Sí. Sempre està. Per favor. Això sí que és veritat. El que passa que hem de fer de no escoltar-la. Perdona, ho esteu trepitjant tot el temps. Disculpau. El risc és el que et farà fer ser més persona. I no et fa por, Javier, a vegades, quan tu dius he pensat fer això, de cop i volta, si estàs reunit amb gent, amb familiars, se produeixen a vegades uns silencis que realment són el que fan por, aquests silencis que se produeixen en els teus voltants. Estan pendent del que diran, que també això és un altre tema. La Clàudia, que té 22 anys, si ara li ofereixen una altra feina, ella tindria molta menys por o més il·lusió per el canvi
que no una persona sí, més gran que ja s'ha tardat. Perquè això li va bé, se'n va a son pare i sa mare i té menjar. Clàudia, estàs amb nosaltres... Està així? Clar, Clàudia, estàs amb nosaltres... Me da la razón o no, Clàudia? Escolta'm a Clàudia un moment, perquè llavors ho llegiré en WhatsApps. Yo estoy muy de acuerdo contigo y con lo que ha dicho creo que ha sido Juan Carlos, que es verdad que yo creo que al ser joven es un hándicap para tener menos miedo, un poco porque al ser joven tienes menos cargas, como ha dicho Muller, no tienes hipoteca, en todo caso tienes como mucho un alquiler que siempre... pues es más flexible que una hipoteca y más que nada porque tienes como más margen de maniobra, ¿no? Porque por muy mal que suene, si tienes 22 años y te equivocas a los 22, tienes más años para corregir el error que si no tienes 45, que a lo mejor ya estás pensando, oye, si me equivoco ahora, me quedan tantos años por cotizar y tal, o tengo tales riesgos, tengo al niño en la universidad y tienes menos margen de error. Así que en ese sentido sí que estoy muy de acuerdo. Y yo creo que, por ejemplo, una de las grandes ventajas que tenemos los jóvenes... Bueno, de ventajas, ¿no? Una de las cosas de las que tenemos que mentalizarnos, tal y como está el patio, es que no hay que tener miedo a los cambios laborales, porque hoy en día aquello de llevar 15 años, 30 años en una empresa, ya se ve muy poquito. Entonces tienes que estar muy acostumbrado a cambiar cada... A canviar, has d'estar acostumat a canviar. Clàudia, escolta, precisament, m'estan entrant molt de WhatsApp, no vols poses pim-pim, per què no? Llavors obrim telèfon, val? Esperam un poc que obrim el telèfon. Una lota, per exemple, WhatsApp, llegim una mica. Hola, jo som na Carme, tenc 23 anys i soc pedagoga. En referència al tema que heu comentat de l'emprenedoria, jo volia muntar el meu negoci, però per manca de capital me fa molta por perquè no és viable per ara, i tothom m'ho diu. Sé que tard o prest el muntaré, però quan em senti segura i pugui, i ho poso en majúscules, i pugui afrontar el canvi. I entre còmetes posen a Carme, canvis amb cap no fan por. Repeteix, canvis en cap no fan por. S'han de plantejar bé tots els pros i contres i avaluar-ho. Salutacions a tot l'equip i mos tira una emoticona d'aquesta amb una besada. Gràcies, Carme, per la teva opinió. Ara llegirem el WhatsApp d'aquí un moment. I cal estar 100% segura antes de fer el canvi. Això és molt important. No sempre s'està 100%. Doncs un 98%. No, sempre hi ha un risc. Aquí Toni té raó. No que tinguis el risc, que coneguis el risc, però dic, ho faig. Ho faré, va. És a dir, sap que hi ha possibilitat de fracassar, però ho fas. Però edat per fer-ho, que torna amb el mateix. No el mateix fer-ho 40 i pico d'any com ho ha fet ell, a fer-ho 23 com tu. A 23, a part que té 1.000 anys de demà, per equivocar-te i tornar a posar-te i tornar... Això va a part. No té ningú col·lateralment que dependre de tu. I si no ho fas, seràs infeliç. Que té sa dona, un altre que té infants, un altre que té això, que no pot ser. I si en 43 anys tu, perquè dius que tens 43 anys, no te veu capacitada per fer-ho, no te sentiràs infeliç. No t'he dit això. Al revés, jo trobo que en els 40 anys has de tenir sa vida feta. Has de tenir molt exacte el que tens. Ho veus, tu has dit, has de tenir sa vida feta en els 40 anys. Però és que potser te sorgeix el canvi en els 40 o en els 43. Però escolta... No, però, Paquita, hi ha molta gent en aquesta edat que se separa. I torna a començar la nova vida. Ja ho sabem, això. Però jo el que dic... Però jo no parlo de separaments. Però ja tens les coses que et generarà. Ja dues un recorregut. Jo parlo que una persona de 40 anys sap molt bé el que vol. O sigui, sap que si diu no, tiraré endavant amb això, sap què diu. I coneix una persona, ja sap el que vol de sa persona. I saps els que reben de rebot que estan per de vora. També nos estan, jo crec, encrustant un poc en el tema laboral. No, no. Es canvi és una cosa molt més. Jo crec que es canvi és una cosa molt més. I si hi ha un canvi que no volem, i si hi ha un canvi que se'ns sobrevé i que no volem, després tenim aquesta capacitat enorme d'adaptació que té l'ésser humà, que ens fa assetjar-nos i tornar-nos a col·locar. Ens diu, escolta'm, Anna Clàudia, i un WhatsApp molt breu, molt breu, no tenc el nom d'aquesta persona, però diu, no és el mateix un canvi voluntari que un canvi forçat. Els canvis no desitjats fan molta por. Clàudia, l'escoltam, Anna Clàudia. Jo estava en aquest altre costat i crec que està millor. Vinga. Que nos estábamos cerrando solo al ámbito laboral. No, és igual, què vol dir? Endavant, Clàudia. Si lo ponemos, por ejemplo, en el ámbito sentimental, en temas de pareja, también es verdad que al ser más joven tienes más margen para equivocarte. Porque, claro, si tú eres más jovencito, pues llevas menos años con la persona, digamos, hay menos planteamiento de vida conjunta, menos planes de futuro, pero conforme te vas haciendo mayor, más el niño es de por medio, que puede que te hayas metido en una hipoteca conjunta y en una serie de cosas que dan lugar a una vida en común, tienes menos margen y más miedo. Clàudia, en temes de pareja no estoy de acuerdo contigo. Si te das cuenta, últimamente, la gente
a cierta edad decide cambiar. Y cuando digo a cierta edad, digo a cierta edad ya mayor. Entonces deciden cambiar y les da igual lo que han hecho hasta este instante. Dicen, hasta aquí he llegado y a partir de ahora, nueva vida. Los hay que lo hacen bien y los hay que lo hacen mal, esa nueva vida o lo que dejan atrás. Pero hay gente, yo me doy cuenta que cada vez gente con más años... con a partir de 40 y pico de años y con 50 y pico de años, que a nivel sentimental dicen hasta aquí he llegado. Punto. Claro, pero esto es porque tienen una motivación de lo que estamos diciendo, tanto sea laboral o de este tipo. Y a veces no hay una motivación superior que le hace moverse a esa persona frente al miedo que tenga. Sigo por este camino. Por eso. Voy a seguir otro. No sabe cuál camino seguir, pero seguirá un otro camino. Pasan del que dirán. Y pasan del que dirán. Es algo importante. Y un mallorquí. Y de un paso endavant. Donen un pas endavant. Jo crec que la base dels canvis que te'n fotis entre cometes de lo que pot dir la gent. Sí, senyor. Clàudia, escolta'm a Clàudia, ja desconnectant Skype i continuem en el putó. Clàudia, digues, Clàudia. Me vais a desconectar. T'escoltam, no, ja, pobreta. Vosaltres pensando en desconectarme. No, pobreta. Endavant, Clàudia, digues. T'escoltam. No, Juan Carlos, te decía que lo mismo, eso que dices tú de cuando la gente se separa, que de repente hacen pluf y pam, a lo mejor eso no es precisamente... falta de miedo y decir, ala, no tengo miedo, si no es todo lo contrario, es miedo de haber desperdiciado tanto tiempo su vida y decir, que se me acaba, que tengo que aprovechar. Porque eso le pasa a mucha gente, gente que no ha aprovechado cuando tenía que aprovechar, que luego a X edad se da cuenta y le entran como las prisas y el miedo de decir, Dios mío, me están faltando cosas por hacer. Exacte, Clàudia, i mira quin WhatsApp per complementar un poc el que dius. No estan d'acord amb tu, Paquita, gent del WhatsApp. No, per el moment. El Bono està d'acord perquè jo sempre diré que d'una discussió constructiva és quan s'evoluciona, ara dido i per dido i no, però aquí ho diuen molt bé i diuen, no estic d'acord amb la Paquita, ni els 40, ni els 50, ni els 60, ni els 70, ni els 80, ni els 90 s'ha de perdre l'emoció de canviar. Jo tinc més de 40 anys. Si en 40 anys ja no hagués fet canvis, ara seria una pedra sense vida. Sí, bueno, no... Si no m'ho muntes, jo no m'he explicat bé per ventura. Gràcies per missatges. Deixa el mòbil, però en llegiré n'hi ha, merda, 70 de moment, i poc a poc i bona lletra. Al final en llegiré algun més. I estic encantada, a més que discrepin jo, estic encantada, perquè si pots xerrar més, jo m'encanta, això. M'agrada més que no si m'ho diuen té raó, la veritat. Molt bé. No, jo el que vull dir, que ha de tenir en els 40 anys, jo no vull entender dir en el sentit de canviar de parella, això, que és molt natural, si no t'ha anat bé, t'has de canviar, no en els 40 i en els 60, això està claríssim. No, jo el que vull dir, que si una persona, diguem, tot li va bé la feina, més o menys, perquè si ho volen perfecte no ho tenim ningú, però bueno, que més o menys tens, jo què sé, t'has casat en el seu temps, t'ha anat bé més o menys en somo, tens una feina més o menys bé i tal i qual, i això. I ets de les persones, que això és el que no m'he donat a explicar antes, no muntes o no m'he explicat, que dius, bueno, ja està bé, estic bé, mira, si mateix tenc això, m'agradaria canviar, o estic farta de ja estar amb el meu, però és igual, part d'ell i ja està. Bueno, si és així, en els 40 anys, diguem, ara tens la vida feta. És la conformitat. Tens la conformitat, com dius, estàs conformada, estàs beníssim, i tu dius, bueno, som feliços de la meva manera. Ara bé, si tu ets una persona inquieta, com m'ho puc posar jo, que el primer, quan ja s'usava que tothom estava mirant què te diran, o si surts així, el veïnat que dirà, jo com que el veïnat, bueno, no vull fer el que vull fer en ses mans perquè és molt lleig, sempre he passat de tot el que diran, tota la meva vida, jo he fet el que jo he volgut i he trobat conseqüentment que estava bé, i m'empatim de tots els que hagin xerrat de jo, si han xerrat, i m'és igual. Jo el que vull dir és que, si ets conformista, te trobes fenomenal i 40 anys ho tens tot fet. Estàs feliç, a la teva manera, passes de tot. Ara bé, si ets una persona que és el que dèiem, que no te conformes, estant ja teua amb aquest home que estàs fart de nom, dic ara aquest home per dir qualque cosa, que estàs sensat de tenir-lo de vora, t'avorres com un ostre, dius, però, i dius, ah, no, jo aquí qualque cosa he de fer, jo no em vull passar, me queden 40 anys més de vida, no vull tenir aquest mort en el costat, qualque cosa he de fer. Me pareix xapó que diguis, bueno, mira, puerta, jo ja fa mi molt separant. Me pareix perfecte. Si és en sa feina, ho aplica exactament igual. Vols provar una feina, t'estaves avorrint com un ostre fent feina, o deies, oi, me n'he d'anar a fer feina, quin oi? Doncs no, de cap manera. Cerques, mires i tu dius, doncs podria fer això, això s'adequa, jo, doncs jo ho puc fer, ho proves. Malament que et deies 50 i malament que tu mateixa un altre digui, li ha passat sa data en aquesta, és igual. Tu ho fas, te trobes bé i jo ho faig. Na Paquita, s'ha explicada. Na Clàudia, algun apunt final? Clàudia. No, ya está, que los cambios sí que dan miedo, pero cuando son cambios importantes que no hay que dejar llevarse con ese miedo, porque si hay una posibilidad de que sea mejor, pues siempre valorándolo, yo creo que el miedo no tiene que ser necesario, no tiene que ser un factor a tener en cuenta para decidir si hacer o no el cambio.
Clàudia, gràcies de veres per estar amb nosaltres avui a través de Sky. Que te recuperis, eh? Clàudia, ara descansar ja, eh? Cuelga el cuadro, por favor. Por favor, cuelga el cuadro. Toni va ir a ajudar-te, Clàudia, que és un crac. Clàudia, que te recuperis aviat. Gràcies, reina. Gràcies de veres. Adéu. Bueno, aturaré a Sky d'aquí un moment, però, José Antonio, dime. Què en penses de lo que diu una Clàudia, tu? Pues sí, yo creo que lo que ha hecho Clàudia está bien, pero... Yo el cambio lo hice con 20 y pico de años también, o sea que era otros tiempos. Entonces, claro, ahora tengo 45 años. Pues hay que tener un poquito de ambición, porque si no es todo muy aburrido. Creo que no me ha escuchado. Yo he dicho que si me sale algo, voy a cambiar. Bueno. Vale, pero tengo que... Pero ahora, por ejemplo... Lo buscas. ¿Qué es la ambición? Lo buscas. Bueno, va a salir, si sale algo, iré a probar a ver. No, pero si sale algo, no. Pero, perdón, yo lo buscas. Toni, ¿qué es ambición? ¿Guanyar més dos veces? No, estar cómodo lo mío. Trobar-te a gust, estar en una posició còmoda, en un horari bo. Però si tu estàs a gust fent una cosa... Has de tenir ambició per canviar-la, si estàs segur. No, per arribar més en aquella mateixa cosa. Si no estàs en el tope, arribar més. Perdona, per centrar-nos en una altra cosa. Sempre, un moment, un canvi sempre fa deixar una cosa a banda, que te pugui agradar o no. A lo millor és un canvi millor, però hi ha coses de lo que estaves abans, no malament, però si no estaves pitjor, que t'agraden i que has de deixar obligatòriament. Ho has de sopesar tot. A vegades anar a una feina que guanya molt més dos vegades te priva de fer coses que no t'interessen. A lo millor una relació, que he dit jo de fortó, però de qualque manera, te priva d'estar a gust amb una persona. O sigui, tot això és el que deien el polític abans, ho has de fer en cap, perquè per molt bo que surti aquestes coses, o el millor que hi vagis, després pot tenir coses que t'agradaven que has de deixar, i després t'anar cap endarrere el fotut. Però crec que has de provar sempre totes les coses. És com s'ha de desmenjar... Jo amb això no estic d'acord. És com s'ha de menjar i dius, jo sempre estic menjant el mateix. Però Javier, tu saps el que t'agradi i el que no t'agrada. I també saps que no és saludable menjar sempre el mateix, fer sempre el mateix. Hi ha coses que aniràs a un lloc i no has provat mai, hi ha gent que per por no menja això. Són matisos, són matisos. Ho dic per tu l'altre lloc. Jo no sé si és per por. No, per por. No, per por. Per què no provaré, jo què sé, si vaig a un lloc i no menjar mai... A l'estat o el que sigui. Feina per ventura és una responsabilitat de qüestió de no tenir mal de ventre. No, o no voler tenir un risc. Heu parlat del factor por, però també hi ha... Ja m'agrada provar tot. Però espera, és que també hi ha una cosa... Ja ho has dit moltes vegades, tu, això. Sí, però no acaba de provar. Un moment, un moment. El factor il·lusió. Boquilla. Tenton, que vull, que vull. El factor il·lusió, que aquell no l'hem parlat. No puc nedar. Jo, per exemple, ell, que té una feina de funcionari, però que no és de funcionari, és vocacional, de qual cosa s'ha de tenir en compte. Espera't. I després té una altra feina, que també és vocacional, que és el tema del teatre. Sí. Aquesta persona no ha dit, però aquest home està ple d'il·lusió interior. Molta. Molta. El que ja em sap greu d'ell és que això se pot returir. Totalment d'acord amb tu. Tenint en compte que pot demanar un excedent, si per favor. Però jo som molt porut. No, i doncs no. M'agrada a vegades estar... No. A vegades m'equivoco en la meva vida perquè m'agrada a vegades estar pendent del que passarà. M'agrada estar darrere la roca a veure ment què passa. I què passa? Que tantes vegades darrere la roca perds el famós tren aquest que perdem a vegades. Però això és esquivar a Mallorquia. Això és esquerat a Mallorquí. Això és esquerat a Mallorquí. I jo reconec que som molt mallorquí. Jo ara sí que sí, Paquita. Mira, aquest tema, ara no podem dir que no el trauré. Té un tema que amb tota essència de Montgut m'ha parlat. Però si il·lusió va per dins. Un tema, molta il·lusió. I jo l'hi he aconsellat. I tot se tracta d'una il·lusió que té, que jo m'ho pararé bé. Però ara mateix diu jo, ten por per això. Te dic, punyeta, en aquesta edat que ten, no tinguis por, tira-li. I m'ha dit, no, però... Aquí l'has de tirar. No, ningú. Ah, vale, vale. No, no, però vols tenir això, Joan. Jo crec que na Paquita Tomàs... No, ja fa molt d'anys que tinc un capatit. Na Paquita Tomàs és una de les persones que jo he conegut fa molt d'anys. I que na Paquita Tomàs sí que no té edat. És que mos deia abans que m'anà a complir 72. No, no, però és veritat, però ara m'té una política. Una lota de 40 i pico d'anys. Però és que Paquita... No me'n puc venir que hagi de tenir por d'una il·lusió que té a Bàrbara perquè què dirà... Per favor, què dirà? Que digui el que vulgui. S'edat... I la Paquita, no és exemple, s'ha d'anar... I m'ha dit, no diu res, digue-li tu, perquè espera que t'ho diguin, tira-li. Estarem d'acord, s'ha d'anar d'estar aquí. Massa satxes. Indubtablement que s'acorpora, per dir-ho de qualque manera. També ajuda. Ajuda, ajuda. Escolta, els cotxes tornen amb ells, és ben vera. Però el conductor, tot i el cotxe se ve, pot seguir sent un bon conductor. Si la salut acompanya, hem de creure que la salut és perquè acompanya. Jo, Paquita,
de veres, tendràs l'edat que tens, però ets una persona... Vols que van xerrar ideal? Sí, sí, és una persona amb una capacitat d'innovar, de fer coses, de no aturar, de... Que sí, que sí. D'emprenedora. És que això, diguem, ets emprenedora com ets una jove, és que no, és vera. No. Que avui en dia, com està la feina, mos toca emprendre en els 50. Que sí, i en els 60 i en els 70. Escolta, a mi, jo mateix, jo no som funcionari, ara ja ho direm, jo faig feina aquí, avui... Avui? Sí. Demà me foten en el carrer, o me'n vaig o el que sigui, m'he de cercar les sopes. Lògic. Jo en faré 49 l'any que ve. Escolta, no em fa... Primera gent de por de canviar-me, al contrari. I tu no tens... Col·lateralment no tens ningú. Jo... No. No tens dona, no tens infants. En aquest moment... Jo no tinc una relació. En aquest moment no tinc una relació. No m'he reproduït, et vull dir, no tens res que portar. Ara telefonarà aquella lota de la setmana passada i serà gros una altra vegada. Ja tornarà a telefonar. No, però també quina dir que no ho mostra ningú. Ets tu tot sol, com ho dau el que vols. Exacte, dins unes circumstàncies, amb un cert, com deia aquesta lota, en Carme, crec que era, deia... No, no serà una altra senyora. En cap, vull dir... Però la por, me perdonareu, però jo la vull... convertir en prudència. Clar, no. Si m'ho pregui molt bé. Però prudència, sí, canviar la paraula. Per tant, pens que tot és, dins les circumstàncies de cada un estat mental. I si no el tens, el te cerques. Sí, senyor, estic d'acord. El te cerques. I en això no hi ha edat, en el meu punt de vista. Perquè jo tinc més ganes de fer coses, ara... Que quan tenies 20 anys. Jo sí, perquè tinc més criteri. Perquè tens més criteri, perquè tens més experiència i sobretot per una cosa. Perquè ja saps el que vols. Publicitat. No, Joan, sí. I anem a publicitat. No sé el que vull. El que sé és el que no vull. I doncs, bueno, Geraldo, vale. El que no vull. I ja això... És el mateix. Ja això, no. No. Tenia molts alliberi d'un ja està fet. Exactament. Ei, anem un moment a pujar, tornant tot d'una, directe a 971, no bona neu, perquè parlarem llavors de parelles, de si ses al·lotes, ets al·lot, mos deixen, i si ara vos deixes ser parella, no? Ara vos també. Ara sé que has seven, et sopa. Giro-vos cap a sa dona, que me deixaràs, carinyo, me deixaràs fins ara. Dona sa meva targeta. Espai patrocinat per Glosa Marina. Seguim en directe, si vols, sou tan amables, seguim, per favor, i continuem en el debat avui, parlant d'un tema que jo crec que parlem ara en pantalla, el tema, companys, molt de whatsapps, he pogut llegir alguns ara durant la publicitat, però ho deixarem per final, si vols, per bé. I el tema és, te fan por els canvis. Hem dedicat pràcticament la primera hora del programa a parlar de canvis de caire professional, és a dir, passar pena, que si la feina, que si mos engeguen de la feina, o mos anant de la feina, no, el mateix, no té res que veure. Si un moment donat deim, estic fart de la feina, jo, com hi ha hagut persones que han fet feina, per exemple, a un banc, 28, 29 anys, recordo una persona, un moment donat, i de Benissalem, concretament, i aquesta persona va dir, estic fart, no puc més. No tenia lots, o s'havia separat, no tenia lots. Un moment donat va dir, mira, són lliure, va deixar el banc en precedència, me pareix, que se podria fer d'una altra manera ja fa bastants anys, i avui per avui és un professional del món de la fotografia publicitària de per Barcelona. Està a Barcelona, ell, està a Barcelona. Va rompre, i va decidir fer això. Mem, sa vida què és més que una inversió? Sa vida és una aposta, de qualque manera. I també n'hi ha una. Que és una relació personal més que estic amb tu per interès. Però ara he dit aposta en un sentit que pot sonar pejoratiu, però tots estan per interès en una persona, perquè jo m'interessa ser amic de na Paquita, perquè m'enriqueix la seva amistat, m'interessa estar amb una lota perquè és que me fa feliç, m'interessa conèixer-te personalment perquè sé que me farà feliç, per exemple. No? Uh-huh. Per tant, la paraula interès a vegades pot tenir una connotació negativa. No, si tot ho fem per interès, i si interès és legítim, no necessàriament ha de tenir un sentit pejoratiu. Què passa quan, en un moment donat, està amb una persona, no mos sentim correspots, però aguantam, i aguantam. I tenim por a enviar, perquè dius, i què faré? I llavors venen les infidelitats, que podria ser un altre debat, perquè dius, què faig? Aguant, però ho engan. Les dobles vides. I n'hi ha més de les que mos pensam. I frustracions. I home, per què punyetes hi ha tanta droga? Perquè hi ha molta frustració. Molta soledat i molta poca xerrada. Molt poca comunicació, realment. Ara em pica una busca dins l'ull, Jesús, en Pau. Però la veritat és que un pensa... Això no arriba a ser ricolà. No. Penses bons canvis. Clar, què fas amb aquest cas? Ja parlo de temes més personals.
no digueu si no ho voleu dir. Jo he estat amb persones, m'han deixat i he deixat. No és fàcil, mai. No és fàcil perquè una ruptura és una ruptura. Però sí que un moment donat el que no pots fer és hipotecar la teva vida. Insisteix, depèn de les circumstàncies de cada un. Lògic. Però has de ser no egoista. Jo penso que no és egoisme, perquè no. En el moment en què un pren la decisió, tu pots dir, no, és que aquest és un bandera i ha pensat en ell. No, és que potser... Anem, una cosa és que t'enganin, no? Una cosa és que tu enganis i deixis perquè enganes. L'altre és dir, escolta, és que no anem enlloc. No, no. Tots dos seríem infelices d'aquí a aquí estens. Clar, la por a deixar una relació. Anem a parlar d'aquesta vessant que, a més, pot afectar l'altre de la feina, perquè a vegades la inestabilitat emocional ens pot provocar una situació i anar a un altre país. És una decisió molt difícil. Polita, tu ets mare, crec que separada, si no m'equivoc. Sí. Sí? Sí. És una decisió molt difícil, però has de ser una persona digna i has de ser sincer amb tu mateix. Quin temps passa fins que ho ets? Un parell d'anys. És que és aquí, això. No, és no per ve d'un mes. És per por o és que hi ha altres factors? Fills... No, perquè guarda, és això, que tens por, la por se converteix en prudència, i llavors arriba un moment que això és rapidet, que la por se converteix en prudència, poses ordre, diguéssim, no? S'ordre, no? O intentes, vaja, posar ordre econòmic, ordre tal, ordre qual, i després ja dona't la passa, diguéssim. I jo crec que val la pena, perquè llavors tu ets una persona que pots anar al seu cap ben alt perquè tu no has enganat a ningú, no t'has enganat a tu mateix, no... I ja està. Et en canvi, no obstà, i et tu, en canvi, no jo trob que no, hi ha, que no està bé aguantar perquè sí, perquè tot el tema econòmic, el tema desfís, de tot això se pot arreglar, sempre se pot arreglar. M'enteneu? I el principal, perquè nosaltres l'únic que ens tenim és a nosaltres mateixos, és ser digne en tu mateix. Totalment d'acord. I saber que tu ets sincer. A bon que ets jo, seria, no? Vull dir, fora por de canviar coses, sense fer mal a ningú, però a bon quedaries tu, no? Què en pensau per aquesta banda, aquest tema? El tema sentimental és complicat. Aquí clar, sí que millor... parlat de la feina és el primer, però se fan els canvis personals és més complicat. No, en el meu cas, jo parlaré personalment, ara, en el meu cas, la meva dona ha estat una peça fonamental en el canvi, evidentment. Que si la meva dona realment no m'hagués apoyat o no hagués tingut una parella que realment hagués dit endavant, el canvi hagués estat un poc més minvat, doncs sí, és veritat. Aquí sí que he de dir que no són tan propici en el canvi. Si realment tens una persona que t'apoya en el 100% en lo bueno i en lo malo, nunca mejor dicho en el matrimonio, en aquest cas, pues... Sí, però jo també conec molts Àlex, que només és un, i diguem, l'altre, la parella no li ha apoyat, com tu m'ho dius, i ell s'ha dut molt bé, i s'estima molt, a més en conec bastant, diguem-ne així. I ha dit, escolta, ja sé que tu no t'agrada, però jo ho vull fer. I tira endavant, i va bé. O no hi va. També pot no anar bé, i pot dir, m'he equivocat. Jo crec que també, quan t'arriba una situació, sobretot a nivell sentimental, que un no pot en l'altre... Això s'ha de saltar. I la situació és insuportable, crec que s'ha de canviar, efectivament. El canvi... És positiu. Més que necessari és que ja no queda més remei. Però hi ha molta gent que és dependent. Exacte. Hi ha molta gent dependent, sí, però un momentet. Sí, bé, després continuï. La gent jove, les atlotes, molt de pic, no deixen en el seu atlot que els trata malament o els fa putades o com ho vulguin dir, per dependència... O curtó. No, curta no tant, alerta. Alerta. No, perdona, tu saps... Hi ha molt de No, Joan Carles, no, introduesc una... la paraula interès, però en aquest sentit jo majoratiu que entenem. És a dir, quantes persones queden per si interès amb el sentit pecuniari, per exemple, d'obbes? És a dir, mira, jo m'estim més estar aquí, cara a la galeria, que diuen en castellà. Sí, sí. No? Anem a parlar d'això. Ara sí, per interès més pejorativament parlant. Què en pensau? Hi ha molta gent. Una cosa, així com jo quan vaig venir aquí el primer dia, en Joan, quan me va presentar, va dir, va posar d'exemple a tots i vos va demanar opinió, que vosaltres veus a la gent venir, saps? Tu veus una persona i dius això.
i la gent que treballa en la tele pues, tenien aquesta facilitat de veure la gent que ve, amem perquè ve, si ve per interès, si ve perquè és bona persona, el que sigui, no? Pues jo crec que tot el món tindria que tenir un poc en el pensament això de dir, alerta, jo tinc tantes coses, no sé què, per què se m'atraca aquesta persona, per què ve així de repente, perquè són persones que apareixen de repente, no sap de on surten i ves d'alerta. No vols estar amb una desconfiança. Què t'ha passat a tu? Toni, m'ho has de contar qualque anècdota d'aquestes que t'han passat. Tu trobes que allò que hi ha vampirs emocionals, que diuen? Jo crec que hi ha vampirs emocionals, sí, i no només en el tema econòmic, sinó en el tema físic. Vam. Compte. No és res que m'hagi passat jo personalment, però jo conec molta gent, conec molt de casos de parelles, no sé què, i no sé què quantos, i hi ha molta gent que està aferrada a la seva parella per com és físicament, saps? I perquè, sí, una persona... Ara posam una lota i una lot, una lota i una lot. La lota és guapíssim, no? La lota del montoncillo ja no sé què, que s'arrossega perquè no la deixi. No mengen, però hi ha molta gent que s'arrossega i tot perquè la seva parella no la deixi, perquè és més guapo, perquè no sé què, perquè no sé quan... Però això tots són cànones, també. Tots són cànones, però és la realitat. La realitat és que hi ha gent, desgraciadament, molt curteta. Molt curteta. Encara més. Més que curteta. Aquí m'han dit que el canvi és positiu i que sempre s'ha de provocar el canvi. Sí, el canvi mos dona plenitud. Que sap anar on cercar gent que no tingui... No sigueu hipòcrites, vaig a provocar una mica de... És que ja està. Vaig a provar que el dos. No sigueu hipòcrites. Hi ha el nostre cervellet que funciona i fixeu-ho on s'esperés. Fixeu-ho on s'ho físic. Ara parleu de físic, no parleu de mentalment. Jo he tingut la son fei i he tingut la sort de tenir unes dones ben guapes. Impressionant. Totes això ja conegudes. No, tu no ets tan fei, Joan. No, tu no ets feo, tu ets molt guapo. Paquita, que no tens edat, que mos toca ja per vamos. No. Vinga, escolta. Resultó, avui no m'he volgut afeitar. Avui no m'he volgut afeitar, ja està. Jo tampoc, Tu tampoc. No, però hay un mensaje en el WhatsApp que dice este hombre está muy sexy con el corte este que lleva. ¿En serio? Sí. Sí, sí, i ara demà t'ho mostraré perquè si no serà gros. És un company de treball, seguro. És a dir, un pot cercar el que vulgui. Jo, personalment, necessit estar amb una persona. Una persona és un conjunt, òbviament. I no parlem, i no sigueu hipòcrites, que no hi ha d'haver component d'atracció sexual. No pots estar amb una moneda. És a dir, no digueu dois. Però sí que és vera que hi ha un component, per mi, que és imprescindible que és trobar-te bé amb aquell ésser humà. Perquè la fortosa es passa. Exactament, Joan, exactament. I això anem. I això passa. Més aviat del que te penses. Per tant, el molt de curtó, com molt bé diu en Joan Carles, que només estiguis pendent d'això. No ho sé, perdona'm. Toni, però... No, jo crec que anem curtó, perquè vosaltres a lo millor teniu una altra edat, ja heu passat per això i ho veus d'en fora. Tu cerques parelles guapes només, allò. Almenys no és que cerqui parelles guapes, Joan. Però almenys jo vull una persona de vora que m'atragui físicament... Però que pugui xerrar amb ella. Que pugui xerrar amb ella. Dues paraules. Que te tracti bé. Sí, almenys que te tracti bé. I que pugui xerrar amb ella també. Però jo t'he dit una cosa. Jo, per molt que pugui xerrar amb una persona i aquesta persona no m'entripa els ulls, m'està greu, però no vull res. A veure, que ha d'haver un pot d'atracció. Jo crec que és normal. Perquè jo tracti una persona, es parla amb ella. Jo t'he dit una cosa molt senzilla. Pep i jo, fa moltíssim. Jo no m'ho... Però, Paquita, parla del moment d'atracció. Ara la picaré un poc. Quan vaig néixer no hi havia atracció, era un bebè. Quan te'l vaig veure, ja el tenia de vora. A l'escola plorava uns 3 anys i m'aduïn al mig d'ell i el meu germà perquè m'ha quillat. Però un moment donat se descobreix l'alegria, Paquita. Ves? Tu ara es conforma. No, espera't un poc, si se les conforma el món. No m'agrada, aquesta paraula no m'agrada. Això no m'agrada. Per això he dit la paraula conformar, conformisme, por a canvis. A veure que anaven al final del mateix. Per això ho he dit. Són conformistes? Són més conformistes ara que hi ha aquesta situació? Diuen que se recupera la crisi, va? No ho sé. Però, reis per aquí, val. No. Hem de ser més conformistes, nedar i guardar la roba, que diuen? O hem de dir, més que mai, canvis, oportunitats? Jo dic més que mai. Ara és més difícil. Moltes parelles falses. És més difícil. Ara és més difícil, per això jo crec que hi ha més conformistes. I quan el meu perdins sortiren d'una guerra civil? Bueno, aquí ja no vull contar. No, però, mira, jo dic el més bé que puc. Gràcies a l'esforç primer dels meus perdins que un dia se quedaren, després de la Guerra Civil, sense res, i el meu perdí li va dir, Maria, què feim? I se'n van anar a Caracas, a Venezuela, a cercar les sopes. I què se van fer? Se'n diuen que se van fer sabates. I muntaren un talleret i ajudaren a moltes persones, a Caracas, a Venezuela. Quant de perdins nostres no ho feren? Quantes persones avui per avui podem pensar els nets
que ens varen donar una bona part del benestar que tenim. Clar que la vida és cíclica, clar que sí, clar que sí. Però jo som agraït amb aquestes coses. A gent que després d'una època de sang en aquest país... I ara, diguem, va, a lo millor ara no hi ha sang, que és vera. És vera. Però s'ha fet una sangria. Sí. Laboral, drets socials... O no? Sí, sí, podem parlar d'una sangria, sí, també, no? Eh? Per tant, tota època té lo seu, sense cap dubte ni una. Ara, que sigui més fàcil que abans, no ho sé, perquè una cosa és que te diguin, escolta, no tindràs aquests drets, i tu dius, veu, m'assers la vida, per una altra banda, i una altra és que te posin una pistola en el cap. Això és una altra cosa. No, tenim... Això és una altra cosa. Però, sí, no, més de 1 milió de persones s'han anat del país, sí, si no m'equivoco. Sí, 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 sí. O sigui que però han fet canvis... Això d'anar-se del país, anem a veure... Han fet canvis... Aquí a Espanya som tota la societat són molt conservadors. És a dir, volen comprar més que llogar. No volen canviar. Si fan feina a Palma, no volen anar a la mateixa empresa a València. A Europa, vull dir. Els països nòrdics, Estats Units, són de llogar... Per què? Perquè saben que donaran toms, entre cometes, per millorar fins als 40-50 anys. I no compren cases, no fan res, sinó sí, van de lloguer. Perquè, són més... Sí, sí, perquè no, són més, aquest, no emprenedors, sinó que saben no. que la vida no és tan fàcil i que van donant toms per això. Aquest model neoliberalisme, aquest model que tu estàs diguent, és un model en el qual a mi me sabria molt de greu que arribéssim. I és cap on anar. Tothom que xerra de democràcia... Perquè aquest canvi sí que no el voldria per la meva gent. Tothom que xerra de democràcies i tal, xerra dels països nòrdics. Aquest canvi no el voldria jo per la meva gent. D'aquests que no són de comprar, sinó són de treballar, de moure's i tal. Jo estic més viure a un país mediterrani... Jo també. ...que no viure a un país nòrdic per moltes bones coses que me contin que tenen. Joan Carles Bestard, Joan Carles Bestard, Lots... No. És el moment de fer el canvi de tema. Ara és una hora en què acaben pel·lícules o sèries i comencen altres, i és un moment en què, si estàs pendent de la programació, dius, han de comptar el programa una miqueta. Hi ha diversos whatsapps que me diuen el mateix, i alguns diuen, per exemple, els catalans independentistes, està clar que no les fa por els canvis. Se tiren a la piscina sense aigua. Va, molt i bé. Males cares. Molt bé, alerta que estic en el cap teat. Companys, canvieu de pla, no? Però si no, estic aquí. Val, dit això... Què en penseu d'aquesta qüestió? Anem a parlar del canvi que està en marxa en aquest país. Què en penseu? Què hem de dir? País, estat, nació... Nada. Va, sí, anem a jugar una miqueta en això. Nada. Després dels catalans, voldríeu que hi anessin les Illes Balears? No. De cap manera. Un moment. A on? A independència. No m'ho toca a viure. De què? De Mallorca, com reina que ha estat, l'únic reina realment? Ara ens endrem a 45 minuts. Jo no tinc cap interès, ni un, com a mallorquí, que m'anacioni o anacionar-me a un futur estat català. Ara, que m'agradaria que les Illes Balears fossin independents. Illes Balears no, Mallorca. Illes Balears. Anem a Mallorca. Illes Balears. No, és qüestió de separatisme. No, per favor. A mi m'agradaria que les Illes Balears fossin independents, però independents... Joan Carles, he fet per provocar-vos una mica, però ja s'ha cantat telefonades. Toni, de Palma, passeu-me a què vulgueu. De Palma, en Toni, ara sí. Era per tocar-vos un poc en nassos. Què tal, bon vespre. Bon vespre, gràcies per veure el programa, en Toni. De res, home, vosaltres. Mira, només cridava per dir-vos que la meva forma de pensar, els canvis, si són voluntaris, van molt bé. T'arriesgues i te tires a la piscina amb aigua o sense aigua. Ara, si són imposats o te despedeixen d'una empresa que has fet feina durant 33 anys i mig, que també, per cert, vull dir que he fet feina a l'aeroport, aquest senyor que fa feina, no tinc que sigut de conèixer-lo, però, en fi, he fet 33 anys i mig i veig que... Hola, què tal? No sé si amunt estàs... O sigui, te despedeixen, estàs divorciat, tens una filla i, damunt, tens problemes amb la... Ets dona, ja és que, vamos, no, ja no hi ha ni criteris, no hi ha ni piscines, no hi ha res, perquè damunt... t'estrenyen de tots els costats. I què se pot fer en aquest moment, Toni? Per exemple, no sé si el que mos contes vull entendre què t'ha passat a tu, precisament, no, Álvaro? Sí, claro. I què penses en aquest moment? Vull dir, com te planteges a partir d'ara? Puc demanar-te l'edat, Toni? Sí, tenc 55 anys. Ah, ets un home jove. Jove. Tens marge per fer coses, vitalment parlant. A partir d'aquí, se tracta de trobar recursos, no? Jo he tirat currículums,
No t'he sentit ara el que m'has dit. No, te deia que sí que per edat ets un home jove, tens vitalment temps. Sí que és vera que jo no sé si a partir dels 50 a Espanya per ell que no servim per res ja. No sé si és això. Ets mutilat, ets res, ja te fan morir. Ja estan ben arreglats. Sí. Home, no, és així. Ja has tirat currículum, dius. He tirat currículums, no hi ha res... Perdó? No, baixes televisor, perquè veig que hi ha un problema... No, és que està aturat. Ah, val, jo disculpa. No, que has tirat currículums... I què te responen, Toni? Què te diuen? No em diuen res. Ni ja te cridaran, però nada. Nada. O sigui que... I ara, estic pensant, per una obra que vaig fer ja de molt jove, pues hi ha una gent... a Santo Domingo, per cert, que me vol ajudar i no me quedarà més remei que aviat normal allà. I com t'enfrontes en aquest canvi? Perquè una cosa és dir no me quedarà més remei i l'altra és dir si ho he de fer ho faig i ja referen sa vida. Per ventura trob més felicitat allà a Santo Domingo. Dic que te fa por aquest canvi i això és la pregunta d'avui. Por directe no, un poc sí. Un poc. Prudència, diríem, no tens un pot de... Un pot de respecte, diguéssim. Clar, però ho estàs enfrontant o deixes que passin coses, ja me telefonaran, ja me cridaran, o te diuen, no, men, vinga, de què va aquest tema? Estàs moguent coses? Estic moguent coses i bé, ara justament allà tenen un pot de problemes i tal, i estic esperant una cridada o dues, però, en fi, no sé, l'afront amb respecte. Sí. No un pot, però amb un pot de... De posar les mans en espai. Clar. Sí. S'ha de tenir cap fred amb aquestes qüestions, però una cosa, des del meu humil punt de vista, Toni, ni parelles, ja no tenen fills, però ni fills, ni predines, ni amics. No mos salva ningú. No. Mos salvam nosaltres, Toni. És una decisió personal. Camines, i quan camines a sa vida, te creues en persones, en coses noves, i és gràcies en el teu caminar. A res més. Camina. No t'aturis, això és el més important, Toni. És el més important. Intent no aturar, però és que m'aturen. Idò que no t'aturin. I si t'aturen, escolta, treballa, no te salvaran. Si t'aturen, aquests no te salvaran. No, des de luego. Sense cap dubte. Toni, la propera vegada que mos telefonis, menys si és o de Santo Domingo o d'allà on vulguis, però que mos contis, ei, estic bé, estic feliç, val? Però vos promet que vos telefonaré, o per almenys vos enviaré un WhatsApp. Moltes gràcies, Toni, serà un plaer, gràcies. Ànim, de sota manera. Gràcies, Toni. Gràcies. No és en Toni l'única persona que se troba en els 50, una edat que en aquest país, així com en altres països, se valora l'experiència, s'ha demonitzat 50 anys, és que és una cosa, ja està. Que no aturin Toni de cercar feina i de tirar currículums, en què els hagi tirat, que els torni a tirar, a menys si li surt alguna cosa. Jo no estic segur si és el camí, mira per on. No? No, jo som dels que pensen que depèn de les circumstàncies, insistes, que de la salut, de les circumstàncies, però si tens una... És a dir, si no tens unes cadenes emocionals o unes cadenes X econòmiques o estàs... Mira, les econòmiques, qui va dir? Nana, no? De l'hipoteca. Mira, jo també tinc una hipoteca. Escolta, és un tros de pedra, un moment donat, tant si l'he de mal vendre. I si me queda una petita deuta, ja ho arreglarem, però no me condicionaré. El que no tenim i que ningú mos regalarà, ni ningú mos tornarà, que és el temps. Els dobbers van i venen, els amics van i venen, són uns, són uns altres... El temps! No torna. No torna. No torna, no torna. Per tant, fora por. Fora por. Mos foten de fora. Que mos fotin de fora? Hem de conèixer nous escenaris. Fora por, és que per favor. Clar, fora por. Sa vida es coneixen nous escenaris. Clar, sí. És així, és crear, és moure. En Xavi, que era tan radical, no estic segur si encara mantén aquesta postura. No, totalment, perquè es caminar... És el que te farà fer aquest nou rendiment. Però si se troba gent a cada passa que fas a sa vida, gent nova. I, a més, el més segur és que trobis més noves experiències, més noves sensacions, més coses. El problema és que quan estàs en aquest camí d'esfracàs, que no trobes feina, que la parella t'ha deixat, aquest sofriment, quan estàs allà de dins,
alerta, que és molt punyetero, per una altra paraula. Però això un moment. És molt guapo, deixa'm xerrar. És molt guapo dir, sí, perquè sortirà, sí, que guapo la gent, i tot no pots somiar truites, no pots somiar truites. Quan estàs allà baix fotut, estàs tu a baix, no hi ha ningú més. Tu has estat mai, jo sí, qualcú està fotut a baix. No, parlem seriosament, de dir, estàs en so compte corrent a zero. Estàs que ningú... Jo encara tens una deuta i dic, com la pagaré? Això és el problema. Joan, i que no, i que ningú te telefona. Sí. Que se, jo no sé si és aquí a Mallorca o què, però parell que... Desapareixen tots, eh? Tots. En el nostre ofici... En el nostre ofici Joan Carles... Però, totalment d'acord amb tu, totalment. Hi ha una falta de companyerisme brutal i una falta de sobretot, de dignitat per part de segons quin personatge és molt trista. Però jo sí que he estat en els fons de tot. Sí, sí. Jo vaig tenir una època a la meva vida que no era per culpa... M'ho vares contar un programa de ràdio en directe, potser? Sí. I vares dir, Joan, no sé quan t'he contat això? No ho havia contat mai. A l'entrevista. A l'entrevista. I això fa, potser, 3 anys i mig, a la ràdio pública. I te vares obrir i t'agraeix que un programa s'ha de sense partitura, te'n recordes? Sí. I m'ha fet una declaració. No li demanaré que la repeteixi, perquè és un tema molt íntim, però sí que ho va passar molt malament. Sí. Molt malament. Personalment, familiarment. Familiarment, me refereix. I és un moment que, com molt bé tu dius, tu penses que has de canviar i que has de fer, i que cap on aniràs, cap on sortiràs. Fi únic. Bé, són moltes coses. Sí, sí. Però el que tu dius, quan te passa, tardes a reaccionar. Ja, però... I te costa molt emprendre el camí. Perquè I saber quin camí. I saber quin camí, perquè estàs molt escaldat. I dius, i si jo prenc aquest camí, què passarà? Cap on madurar? Vull dir, no és fàcil dir, ei, el lot, vinga, anem, perquè tu estàs ferit interiorment. No, quan tu dus la ferida oberta, dus una ferida oberta i qualsevol cosa t'hi cou. Joan Carles, en tot bé, les penes són menys, però. Sí. Sí. I qui digui el contrari, menteix. Hipòcrites. Sí, sí, per tant, un canvi, un atreviment en dobbers és més, entre cometes, més fàcil. Pots estar fonsat emocionalment, però tens un matalàs. Ja no en dobbers, sinó que sap que qualcú... Ja no estic xerrat de dobbers només, sinó que sap que passi el que passi, tens qualcú darrere que t'apollarà. Ja no en dobbers, a lo millor és emocionat, a lo millor... Ara estàs xerrant que tens una loca, vols una altra, dius no, intentaré si em diu que no, tenc aquesta loca, que és molt trist, però passa així. És a dir, si tens la seguretat que darrere tens algo, canta. Saps què t'ho vull dir? És així de clar. Això és un problema perquè tu fas coses que realment no t'agraden, perquè tu vols el canvi, però no arribes a fer-ho perquè estàs tranquil. Això és el problema que tenim moltes vegades, que dic jo des del començament. Són covards. Quantes persones ara mos estan escoltant avui en el programa i jo crec que probablement no s'atreveixin a telefonar. Potser també. Perquè estan assegudes a un sofà mirant aquest programa, cosa que agraïm moltíssim, que decidiu que sigui Canal 4 Televisió i directe, no sé tu, amb aquesta bona gent que tenim aquí. I en aquest moment... No gosen agafar el telèfon. O no poden. Molt ben dit, perquè per ventura tenen qualcú de vora. Potser tenen qualcú de vora. I no poden... Exactament. Hi ha un dolor intens ara mateix, una frustració, una situació tensa, i necessitarien aquesta vàlvula d'escapament de telefonar, esperar i dir, ei, no sé què he de fer. Hi ha molta gent, eh? Sí, però això no se pot dir en un programa així. Però no, ni importa que se digui. Això s'ha de pensar molt fred. Si no, telefoni, però no em porta dir nom. Però si serveix per ell, per treure verí, que dèiem, telefonar. Antigament, els nostres serveis, vamos, del més antic de nosaltres, deien treballs en pa són bons de passar. Treballs en pa són bons de passar. Són bons de passar, això ja era molt antic. Quanta raó tenen certites antilles? Vaja, per amor de Déu. A lo millor, si no tens aquest colxón i tu fas, te diu un kamikaze. Saps? Que te diguin el que vulguin. Sí. Clar, no anem amb el mateix que diran. Canta ben tones. Si t'anem allò d'antes... Tu te preocupa el que diguin els altres, també? Jo no. Per això deia que m'ha sentit identificat amb la martelleta aquell. No. A tu t'importa. A jo no m'importa. Mira, jo sóc socorrista. No, però és que no és vera. A tothom importa i t'hi diré que... Sí, Toni. La mesura és diferent, perquè potser... El que jo pensi de tu te dona igual, però el que pensi un amic teu ja no te dona tant d'igual. M'entens? Sempre hi ha persones que sí. Però això és perquè tothom... Estem xerrant de segons quin... Mira, jo, el que me diguin jo no me dona igual. És perquè cerquem acceptació. No, no és perquè... És perquè cerquem acceptació. Perquè a mi... Digue-li ets. No, a mi sí que m'equivoc el que pensi. Que te doni el seu apoio, canvi que digui. Però jo sé acceptació.
Jo m'agrada ser acceptada. Polita, en Joan Carles ho va dir ara. Aquí no li importa el que diguin el demés. Avui per avui. No dic una altra cosa. Jo tampoc m'importa. Jo el que m'importa és que el que diguin els altres li faci mal a la meva gent. Jo no me farà mal, ni sigui una mínima... Ja t'importa. Ja t'importa. Però m'importa per això, per terceres persones. Però ja t'has sugestionat el que tu fas... Ja per el que pot passar un altre. Exacte. Ja està sugestionat. Hi haurà coses que tu no donaràs passes a fer per por del que els hi passaran als altres. Però jo mai m'he aturat, no m'ho trauré. Jo mai m'he aturat. Mira, jo sóc socorrista en part d'atraccions, ja vàrem dir el primer dia, no? I a mi hi va haver un moment que me varen proposar fer una feina nova dins aquest part d'atraccions. Jo deia, ai, no, perquè se ficaran en jo, els meus companys se'n riuran, no sé què, no sé quantos. Jo vaig dir al meu jefe, dame dos dies mínim per a pensar-lo. Vaig anar corrents amb un pare, papà, què faig? Faig això, podrà passar això, podrà passar l'altre. M'han dit, Toni, tu has de fer el que te sentis més feliç. I jo he dit, doncs mira, si no ho faig, m'arrepentiré. De cabeza. I si ton pare t'hi hagués dit, ai, no ho sé, Toni. Doncs si m'hagués dit, ai, no ho sé, doncs com va dir, quant a lo millor vaig venir aquí. I vaig dir, és la meva vida, ho he de fer, i si no ho faig, m'arrepentiré. Però jo primer necessito que me diguin, Toni, tira. O Toni, no tiris, però jo necessito saber... Això és perquè m'has dit jove, però això en tenia 20 anys més. Hombre, això perquè tenia 9 anys. Però què està dient en Toni ara mateix? Està dient, jo necessito saber. Necessita, per això fa l'acceptació. L'acceptació, o no. Ho ha dit molt bé. Tens raó. Fa l'experiència, això. Som mils, hi ha gent que potser té un periplo molt més llarg i tu estàs on estàs i també t'ajuda a obrir, a dir, escolta, tira cap aquí. Tots, mos agradi o no mos agradi, pensam en allò que poden dir. És així. El que passa... O en què pot afectar... El que passa és que depèn de qui vengui què poden dir. De qui vengui què està dient. Exactament. Depèn de la persona de qui vengui, tu li donaràs importància o no li donaràs. Però el semàfor de si ho estàs fent bé o malament a la teva vida, que és teva i és tu, és el que... l'acceptació que jo vull dir, jo no vull dir si el que diguin els altres de mi, sinó l'acceptació que tu tens. Perquè, clar, si jo dic, ara jo faré això, i resulta que una fulaneta està contenta, l'altre em diu, oh, mira tu què fer. Jo no ho he fet per ells, ho he fet perquè jo trobava que ho havia de fer. I jo vaig, ostres, però m'ha anat bé, m'ha sortit bé. És com si m'aporessin notes sense demanar-ho a ningú, interiorment... Perquè t'ho trobes bé tu mateixa. I això te dona ànim per seguir-ne. Si resulta que passa al revés, que et diu, ostres, no, això no ho he fet bé, mira, ui, això... Això no tant. No és que m'importi el que pensi, és el meu semàfor. És que jo vaig, ui, això no m'ha anat bé, però no ho he fet bé jo. Però això, perquè tens inseguretat en tu mateixa. Perquè si tu estàs segura, ja pots xerrar el que vulguis. Si tu estàs segura i és conseqüent amb el que dius, ja pot cantar. No podem agradar a Paquita. La seguretat en mi mateix és molt important. Quan tu estàs segur amb una cosa, ja te poden cantar-se que tu vas... cap en el front. Jo li he dit, tornant a Napolità quan venia, li he dit sempre, alerten ses amics, si jo no els conec, i els respecte, però també deim molt alegrement això d'amigues, em varen parlar un tema. També varen parlar un tema. Amigues, amigues, el que són amigues, no importa si estiguis alerta. Canviar d'amistat. Però aquestes conegudes, siguin ses que siguin, que tu mateixa i tanta gent els diu amigues, està alerta. Perquè te diuen, no, fer això i això. I quan ho fan al revés, precisament, perquè això t'està malament, per fer-te trop passar. O sigui, ses amigues que es cantin. O sigui, el que diuen ses amigues no va a missa, és tu mateixa, que és conseqüent i diu, bueno, jo faré això. I si la teva amiga, com ara pel nom del teu tema, te diu, ai, no, però això, deixa anar la amiga, deixa-la anar, és la teva vida. Anem a treure un tema més dins dels canvis, si vols parir bé, i és una miqueta... És perquè anem avançant una miqueta, si vols parir. Tots davant d'un canvi, un moment donat, per molt segurs que estem, per molt tranquils que puguem estar i decidits, en certa manera, tenim una persona, tenim algú que li volen contar. Escolta, vull fer això. Pot ser la parella, pot ser un amic, pot ser una amiga, pot ser un psicòleg, pot ser un coach, el que sigui, avui en dia, no? Veritat. És un signe de feblesa haver de demanar això, haver-ho de contar? No. O, senzillament, és una manera també de dir, no, mira, a mi m'interessa una opinió... Exacte. A responsabilitat. Però això pesa molt. És a dir, heu fet en això? Sí, clar que sí. Això és responsabilitat. És a dir, anem a veure, tinc ganes de fer aquest canvi, tinc ganes de dur endavant això, però jo m'ho vull assegurar abans de si vaig bé. I aleshores vas a les persones que tu creus que... són sinceres en tu i te poden donar una manera. I heu anat, i veurà passat mai que, per aventura, tu tens una parella i tu dius haver de consultar, però no és la meva parella. L'estimes, l'adores, estàs enamorat i tot, però no ets la meva parella. Sí.
també. Bona passat? Clar. Sí, sí. I necessites anar a una altra persona. A una altra persona. I la teva parella te diu, o ja no confies en mi. No, no és qüestió... O ja no confies en jo. No, no t'ho he dit. Pal de ser possessius i d'aquest problema és que molta gent té de canviar que està a casa seva copat i que per un tot no telefona. Això és el mal. Perquè està absolutament absorbit en una situació que pot ser una persona que el té posseït. Sí, senyor. Ho he dit perquè coneixem, per ventura, tots algun cas. Jo en conec, jo en conec, jo en conec. Que és una cosa de possessió literal. És brutal. Un diu, mos deixam posseir? O realment hi ha gent que te vampiritza de tal manera, que te condiciona de tal manera emocionalment i que te té absolutament esclavitzat? I que te té anul·lada com si... Hi ha professionals, això. És a dir, persones que són de tal manera que te coneixen també, psicòpates, per dir-ho d'alguna manera, que saben on han anat per tenir-te agafat. Sí, controlat. De fet, hi ha malalties que en el món dels drets se tenen com atenuants o com agravants, efectes d'imputar, en cas de maltractament, celopaties i coses d'aquestes, que són gent, que són psicòpates, que saben com aprofitar les mínimes fracasses d'una persona per tenir-la absolutament absorbida. T'hi trobes? T'hi has trobat? Jo m'he trobat qualque vegada, sí. I el bo que té és que després, quan surts, que afortunadament pots sortir, dius, jolines, doncs no era jo, això. Sí, sí, sí. Però jo no li diria psicòpata, hi ha molt de joves flipats. He dit psicòpata. Sí, psicòpata. Bueno, però joves flipats. O un drogat o un psicòpata. Hi ha molt de joves que estan flipats. Això que ha dit Joan, això que ha dit Joan, que tu vols dir que són de tal manera que t'ho dic, però bueno, i de quin any. Però en la resposta hi ha gent que sap que en la parella que està, aquesta parella està super, super enamorada d'ell i ella mai ho deixaria, mai el deixaria, i ell ho sap. Això ja li dona un punt més a l'hora de jugar, el posa més a dalt, saps? I això és el que jo em volia referir, el que deia antes, que hi ha moltes parelles que estan desnivellades, que hi ha una persona que està més enamorada que l'altra i aquesta s'aprofita del sentiment, saps el que t'ho vull dir? Se pot estar, vol dir, més enamorat que l'altre? Claro que sí. No és estic enamorat o res, vol dir? De l'1 al 10. No. Un 5, jo un 8. És que és això, ara m'he sorprès, vull dir... O t'entregues o no t'entregues. Pot tenir carinyo o no. Està enamorat que és, mem. Que és estar enamorat? Enamorat només teniu per la persona que tens enfront. No, això és impossible. Això hi ha nivells. Això és impossible. Vol dir que hi ha nivells, perquè dius, un pot estar més enamorat que l'altre, un pot tenir més ulls per l'altre que... Sí, perquè a qualcun dels dos, a qualque moment, pot fer així... I se li va ser vista. I això vol dir que ja no estimes? No, no vol dir que no estimis. Com m'agrada el jovent. Jo al·lucino amb aquesta obra futura. Heu de ser prou d'entregar-se. Marítim, perquè, mare meva, vos veig molt... Hem de sortir tots. Avui és dijous, no? Avui hem d'anar tots en el garito quan acabem d'aquí. Bon vespre, els canvis me feien por. Bon vespre, els canvis me feien por. Quan vaig conèixer la meva dona, que tenia una filla, clar que me feia por. Ets xulós, un WhatsApp ara mateix. Bon vespre, el canvi em feia por quan vaig conèixer la meva dona, que tenia una filla, clar que em feia por, però... I ara, diu, però ara és meravellosa. Ara hem fet 9 anys i poso un cor immens. Ideal, ja sorti redó, beníssim. Enhorabona. És una aposta de sa vida, és una inversió de sa vida, és una situació que dius, ei, a per totes. Sí, sí. Telefonades i, company, perdona-me, tenia un problema en el pinganillo i no vos escoltava. Però un segon, tiqui-tic, ara sí, un segon. Vaja, vaja... Ja et deia jo. Jaume de Palma, ostres, tu, no sé què passa, no sentia res, dic, que raro que no me diguin res. Jaume, Jaume de Palma, Jaume. Jaume? No, no són Jaume, són Carles. Idò, Carles, passam en Carles, de bon, de Palma, però. Sí, de Palma, sí. Molt amable, gràcies, Carles, per veure el programa. Endavant. Sí, acabo d'entrar i no, o sigui, vaig aquí, estic xerrant dels canvis, no? Sí, de sa por a fer canvis a sa vida, tant professional com personal. Digui, digui. No es referent al canvi de política, no? Ho podem treure, si vol treure, cap problema. Els canvis també afecten en el final de les persones. Per tant, digui, opini del que vulgui, faltaria més. Bueno, no, la meva opinió, el que jo penso, els canvis poden ser bons i dolents, no? Dependeix de cada persona. Tots tenim la nostra opinió. Referent al canvi de política del que està fent en Mas, no m'apareix molt lògic el que està fent. Se pot fer, però se pot fer d'una altra manera. Com s'hauria de fer, mem? Bueno, primer, hauria de ser un canvi en diàleg, no de la manera que ho ha plantejat, ni molt menys. El sistema que han empleat, per exemple, d'en Rajoy, crec que hauria de ser més flexible.
Però digui, digui vostè men com ho faria. Més que plantejar, digui, jo ho faria així. Bueno, jo crec que s'haurien de posar d'acord, perquè l'únic... o sigui, al final, el que hem de fer és protegir el nostre país, no? No dividir-lo. No dividir-lo. Me pareix molt bé que si ells volen de tenir... que sigui una nació a Catalunya, me pareix bé. Però hi ha moltes formes de plantejar-lo. I de la forma que ho està fent el senyor Bas, pues no ho veig molt lògic. I si, no els ho, i si resulta que no els ho deixen fer? Que ho fan així perquè no els ho deixen fer, demanen? Bueno, aquí estem, aquí està Dau. O sigui, que falta de comunicació. Falta de comunicació, però el que passa és que Mas ho ha plantejat d'una manera que no m'apareix normal. M'aprem ben bé, és qüestió de soberbia. Jo penso, si vostè... Carlos? Hola, sí. Carles. Jo sí. Penso, no sé si vostè estarà d'acord amb mi, que aquest procés va començar amb molta d'il·lusió i ha acabat amb una frustració total. Perquè que un president de tota una generalitat, per ell que sorteja cada dia la seva cadira per no moure-se d'ella, és molt trist. Sí, molt trist. Sí. Senyor Mas, si vostè creu que ser president de la Generalitat de Catalunya és lo suficientment important, no faci el ridícul que està fent. Per l'amor de Déu, partesqui. No, jo crec que no ho ha portat. Moment, escoltam en Carles, si vols dir alguna cosa més i seguim el debat a Plató. Carles, bé, ja estava dit. Carles, sí. Alguna cosa també referent a aquest tema per acabar? No, res. Moltes gràcies, idò. Molt amable. Gràcies per veure el programa. José Antonio, tu volies dir cosa d'aquest tema, també. Jo crec que la culpa no la tiene Mas. La culpa tiene Rajoy. Per què? Perquè Rajoy, en el momento que el señor Mas llega con la independencia, en vez de decirle no, vamos a negociar. Y lo partes. ¿Pero vamos a negociar qué? No, lo partes. Vamos a negociar, siéntate, vamos a negociar. ¿Pero negociar qué? ¿Pero qué han hecho? ¿Qué han hecho? Lo ha hecho un mártir. Vamos a ver. Lo ha hecho un mártir. No lo ha hecho ningún mártir. El Artur Mas es un mártir. ¿Qué va a ser un mártir? Venga, hombre. Por el amor de Dios. Es un mártir, tío, por favor. Vamos a ver. Si va todo el día llorando que España no roba. España no roba. Perfecto. Venga, por favor. Pero si tú, cada dos por tres, te saltas la legalidad, es normal que te pasen esas cosas. Si en el momento que Rajoy zarza... Y es lo que ha sido el señor Mas desde mi humilde punto de vista, es que ha ilusionado a todo un pueblo. A todo no. A bueno, todo no. Aparte de un no, pueblo, no, a, todo no. A un 48% a todo no. De un pueblo, que hoy en día el resultado es un resultado patético, pero, frustrante. ¿Tú te crees que el otro día en el partido que jugaba el Barcelona, el Barça en Champions, estaban dando banderas a los guiris y decían que es que la llevo porque me la han regalado? O sea, los guiris a un chino le dicen, no, ¿y esta bandera qué representa? Y dice, no sé, me la acaban de regalar, pero yo me la pongo. Te posaràs de part meva, però, com diuen en mallorquí, saigo no se perd per mateix rierol. M'entens? Jo sigo pensando que la culpa... Que el senyor Rajoy no ha estat afortunat no, i el senyor no, Mas no ha tampoc ha estat afortunat. No ha sabido gestionarlo. Lo que Juan Carlos no ha sabido. Dime. Antonio, lo que Juan Carlos te viene a decir, que ellos han creado un circo. Es un circo. Y ellos mismos son sus propias monedas. Sí, pero el director de orquesta, bueno, que es el Rajoy, no ha sabido zanjar el tema. Entonces me respeto. Joan Carlos, jo demano una cosa. Quin problema teniu en que un Parlament triat democràticament per una comunitat estigui prenent decisions democràtiques i legítimes? No dic que estigui a favor o en contra. Deman. Però, Montse, legítimes... No, com a Parlament català. Però com a Parlament català, com qualsevol Parlament, de moment, s'adeu a unes lleis establertes. Vull dir, t'agradi o no t'agradi. A mi, la Constitució me pot agradar o no agradar, però en aquest moment jo no puc fer coses que surtin de la Constitució. Què creus que passarà? Què creus que passarà? No passarà nada. No passarà res. Poden canviar qualque aspecte de la Constitució, aquesta tan bona Constitució. Bueno, jo crec que, anem, xerrant de canvis, un canvi a la Constitució és necessari. Correcte. Però han de saber si aquest canvi de la Constitució serà suficient. Perquè si hem d'estar tot el dia canviant per quedar bé, no. Quan sou el que vostre, ara passarem telefonades a Maria de Palma, un segon, Maria, està passant tot d'una. Quan vosaltres voleu canviar coses a que vostre i ningú vol fer cas, a que vostre, dit, hi ha unes normes dins la casa, què feis? Ei! Estan fent això ara mateix? S'estan tractant de votar unes normes fent... com que no m'ho feia cas,
he de pegar un però bel. Però no és el mateix. No, no, no. No és el mateix, Montse, no. Ho fan persones, no són robots. Però vaja, Maria de Palma. Maria, Maria. Bon vespre. Bon vespre, gràcies per veure el programa. Endavant. Escolta, te volia dir que m'encanta. Moltes gràcies. M'encanta la tertúlia que teniu i això. Molta mal. M'has tocat a Port Viu, quan jo era major. Sí. Sí. Fa anys ja vaig xerrar amb tu a través de... de la televisió d'aquí. Sí. I jo tenia el meu home de vora i no podia fer la conca. Jo vam dir referent en això que heu dit. T'he comentat abans de dir per ventura gent que ara no pot dir sí, coses. Ara sí, ara estic ara ja ho pots dir. Ah, sí. Gràcies a Déu i en el que sigui. He passat molt d'any molt malament. A més, no pareixes l'edat que tens. Moltes mira, gràcies. El meu fill major té la teva edat. Però, que ella, no riguis. Però tampoc no ho pareix el meu fill, no perquè sigui meu. Mira, jo tens 71 anys, també. No tens vol de dona de 71 anys, ni de Paquita tampoc. Una Paquita està fet una flor. Vaja. Però vaja. Escolta, jo vaig tenir la desgràcia de casar-me, perquè pensava que volia fugir de casa nostra. I es va presentar una persona que pareixia molt normal, però no ho va ser. Entonces va arribar a un punt que era manejada. Mira, no t'ho he dit del tot. Tenc 5 fills. Tenc el major, igual que tu, 49, i el darrer que té 37. Ja tens 71. Bé, t'he ben que dir, ho vaig passar molt pillo. Però feres un canvi, perquè es programa un poc, no, es, si no, te fan por, no, els canvis. No, no vaig por mai, jo te diré. Perquè fa l'any 87 me va entrar una depressió molt gran, perquè era manejada, era absorbida. O sigui, he fet un trast, jo per així no sabia per res. I vaig acabar amb una depressió major. I entonces, bueno, com se digui, n'he sortit perquè vaig tenir un fill, oh, tenc un fill que m'ha ajudat moltíssim i després en Covas, ell. I unes teràpies i una cosa, però també que dic, ho he passat molt malament. Ara, tens la sort i la desgràcia que estic malalta. Malalta te diré. Tenc una desviació molt important, o sigui, una cosa fora corda de la columna, i m'he quedat amb la pensió de viudedat. Però són 600 euros. Aquesta pensió a mi no m'arriba per tenir ningú que nostre. Un dels meus fills, quan pot, m'ha d'ajudar. Però, així com estan les coses, cada vegada tot està pitjor. Feina no n'hi ha per lloc. Tenc un fill que fa anys que ha posat, com deia aquell home que ha telefonat, currículum per totes les bandes. No te fan cas. I mai a una de les bandes ni te contesten. Però ha passat 6 o 7 anys i no hi ha hagut manera de contestar allò. El meu fill té 41 anys. No troben feina per lloc. Saps que és un desastre. I ara, amb aquesta gent que ens han entrat, aquests nous, que comanden tant i diuen tantes coses tan guapes, tot és mentida. Mira, ja me van fer papers per la dependència i m'ha resultat que me contesten, jo me demanava si me podien venir a ajudar a fer net. Que estic en llista d'espera fins a l'any 17, però és que jo tens invalides de l'any 92. O sigui, com comprendràs, no estic més bé que l'any 92, sinó és al revés, és la meva malaltia d'ossos, tenc osteoporosi, no, osteopènia. Però amb una desviació, ja he dit al principi, molt greu. Bueno, doncs aquí estem. I aquesta bona gent, tu ets en xerrar, tot és una meravella. Tot va de davant, tot ho fa molt bé. És mentida. Tot el que mos fan és el contrari. Digue'm una cosa, tens 71 anys, però tens escap fantàstic, raones molt bé... Més que mai, més que mai, Joan. Clar, per això ho dic. Me va costar molt, vaig fer teràpies i coses amb l'Ajuntament, que entonces era en Fajeda. Però avui en dia te sents bé. Què li diries tu a la gent, que per aventura és un poc més jove que tu, i t'està escoltant i està un moment en què no acaba de donar la passa i està com tu estaves, i m'ho has comentat una mica a nivell personal. Què han de fer? Què poden fer? Aguantar i aguantar. No han d'aguantar. No. Ho han dit, fa una hora d'on parlat, en això. Jo t'ho dic que també jo feia de cosí d'inca nostra i vaig criar cinquedot. Però és molt complicat, Joan, si no tens una paga fixa o una paga que sigui més o menys que te pugui defensar.
de principi jo tot sol m'hagués defensat amb un fill, però amb els cinc ja era més complicat. I amb una hipoteca, antes no era hipoteca, antes pagava en la casa i ja està. Sí. Però com m'ho he passat molt malament. Jo m'agradaria xerrar amb tu, a part d'aquí. Vaig voler agafar el telèfon, per segur que no ho vaig agafar bé. Perquè tens un periodista que cada vegada que ho veig és que me posa supernerviosa. Qui és? En Pere Sánchez. A més, du llinatge que ja fa anys també ho duia, saps? Que et diré el meu. Bueno, és un atlant molt agut. Les idees de cada un són les idees de cada un. Pot ser que és una persona bellíssima persona. Se'n fot de la gent així com amb aquella riera... Saps què t'ho vull dir? Anna alerta a la tele, crec jo. Bueno, moltes gràcies per escoltar-me. No ha de faltar mai, jo no li falt, perquè jo t'he dit que antigament jo era Sánchez, ja no ho som. Però, en canvi, anar-hi Sanín, que és que m'ha donat... Bueno, m'ho passa superbé. Cada vegada que ho veig és que jo... Mira, no sé què m'entra. Tan agut, tan simpàtic i tan natural, jo m'esclat de riure. Ho vaig dir a la meva filla. A veure si qualque dia podria contactar tu i ella m'ho mirarà. Moltes gràcies, molt amable. De veres. Perquè te vull dir més coses. Moltes gràcies, molt amable per veure el programa i molta sort de la vida, que vagi tot molt bé. Lot, són els darrers minuts del programa. Això que ha dit la Maria, hi ha moltíssima de gent, Joan Cona, també i vosaltres també en coneixereu, d'això de parells, matrimonis, pal, jo, que arriben, per exemple, ell de fer feina. I diu bon vespre i no li contesten. Jo en coneix. I jo dic, com ha pogut viure una persona una vida 40 i pico d'anys amb una persona sense perdre-se? Jo no hi podia viure. Jo no hi podia viure, jo no sé si... I més jo que sóc tan xerradora. Però, sí, però jo mateix, quan te riu... És molt difícil d'entendre les dones maltractades. També és molt difícil d'entendre. De dir per què no canvien, per què no prenen la decisió. És, una, és, una, és un canvi molt... I és una decisió molt difícil. Una jo cosa, comprenc. Escolto, això no, també. No, escolto. No. No, moment, no, no, moment, perquè... moment. Jo he dit curtó en aquestes ninetes joves que, té, no que estan superinformades avui en dia de lo que han de fer i deixar de fer amb aquests temes i segueixen picant. Això és curtó. Ara, una senyora d'una certa edat... Completament d'acord. Amb una educació determinada... Amb una educació determinada prendre certes decisions referent a aquest tema és una altra història. I llavors que no tenen un temps, la gent no fa feina. No juguen amb les mateixes cartes. No juguen amb les mateixes cartes. I dependeixen, clar, estan, dependeixen del doble d'ell. O sigui, te'n vas o se'n anaven en ser man de Montesquiap. I t'havies de posar a freiar escales si en trobaves, per dir qualque cosa, en són meus respectes a les que freien escales. Era molt diferent ara, que avui en dia tothom fa feina. No és el meu cas, que jo sempre he fet feina, jo sempre he estat atípica, però... El tema és bo de fer canviar un home que una dona, encara sí. Avui en dia. Sí. Jo no, crec. No. Aquí no diria jo que no. Però el que sí, jo el que sí que vull fer un incís. El que sí... lastre que se pot dur l'home és molt més gros. Però jo el que trob és que els homes... Javier, acaba de raonar això, per favor. Paquita, que ara xerraves i per repartir una mica. Avui en dia, amb una separació, és lastre que se pot dur l'home, és molt més gros que les dones. Què és el lastre? El lastre. El lastre. El lastre. El pas que se pot dur. El pas negatiu. Negatiu, que se pot dur. És molt més gros el de l'home que el de la dona. Depèn del teboguet. No, no. Depèn de les situacions, també. Tenim un advocat, tenim un advocat. Tenim un advocat. Afortunadament, actualment, això que tu dius no és així. No. Abans sí, però afortunadament ha canviat moltíssim. Ara no començaré a fer una... No, però una dissertació jurídica, però coneixeu la custòdia compartida. Sí. Això fa 5 anys era impensable. Avui en dia és el Tribunal Suprem i les noves lleis, la llei de Catalunya, moltes lleis noves, diuen que la custòdia compartida és el principal, el que s'ha d'imposar, salvo que hi hagi circumstàncies extraordinàries. Això que fa... que les lastres que tu dius d'un i de l'altre siguin els mateixos. Això fa 5 anys era impensable. Abans sí que l'home havia de sortir de casa seva, havia de pagar la hipoteca i tal. Afortunadament, això està canviant i ha canviat moltíssim. Perquè també, perquè... la gent dels 40-45 anys cap a baix s'implica molt menys en l'educació dels fills, en la feina, les dones tenen feina també. Si una dona vol demanar la custòdia tota sencera per ella, tota sola, és més fàcil que si la demana un home. Depèn però de la situació. Però és que si un demana la custòdia exclusiva ha de justificar per què. Però sí, va però, bé. Però i independentment, si tots dos ho demanen, no, igualment no, que quan deim... Si jo demano la custòdia exclusiva i l'altre demana la custòdia exclusiva, te donaran la custòdia compartida. Que és igualtat, però, que és lo desitjable. Que té moltes però, mancances, si hi ha nins, etcètera, d'acord. Però és lo desitjable. El problema és quan una de les dues persones
dona igual que sigui home o dona, està en una situació d'inferioritat, que és més, és que està més malament. És a dir, si som o no fa feina i viu d'ella, o són revés. Perquè avui en dia hi ha dones que guanyen més dos més que els marits, ojo, també. Això t'ho dic. Acabam, perquè ja està, si mateix. Un punt final, vinga, va. Una coseta, que un record especial, diguéssim, o una, no sé, una postilla, el que vulgueu dir, a tots aquests professionals, com ara psicòlegs i més gent d'aquest tipus, que ajuda a les persones a fer canvis i ajuda a les persones a avançar a la vida. I l'or de s'atasca d'allà on són. M'enteneu? Que no veuen, no veuen s'aclarir-s'hi. I aquests professionals que per això estudien, els estiren, els estiren, els estiren i els atreuen i aconsegueixen fer canvis i que la gent... L'arbre a vegades no ens deixa veure el bosc. Això seria un poc, no? Acabam amb un WhatsApp, n'hi ha un caramull, me sap greu, en llegiré un, però és que ja són pràcticament les 12. I acabo llegint això, com a final. Ho ha parat una persona, no m'ho poses nom, i precisa que és una dita d'en Teodor, d'en Roosevelt. Menci... Però la música de final, i acabam amb això. Sí? Diu... A qualsevol moment... ara m'entren tots els WhatsApp, ara tot tremola, ara podré perquè ho sentireu. És que és això, bona nit, me diuen. Gràcies, bona nit, igualment. A qualsevol moment que hem de decidir, el millor és fer el correcte, després el incorrecte, perquè el pitjor és no fer res. No fer res, clar que sí. Lots, un plaer fer un programa amb vosaltres. Gràcies, companys, que no vos veuen amb vosaltres també. I a vosaltres, gràcies per mirar Canal 4. Bona nit, bona setmana. Seu feliços, no atureu de caminar, que ningú mos salva. No hem mos salvat nosaltres mateixos. Bona nit, bona nit. Espai patrocinat per Glossa Marina.